Bé, abans de començar aquest ple, m'agradaria dir unes petites paraules. Bé, estem en un ple ordinari, que l'últim que es va fer va ser el dia, sembla que era 28 de gener, si no recordo malament. I bé, la situació que estem vivint al municipi de la Granada i a tots els municipis de Catalunya i de tot arreu, pràcticament, és una situació excepcional. Fa un any que ningú ens hauríem cregut on estem ara, precisament hem celebrat doncs, un any de govern, de les últimes eleccions, i ara ens trobem com estem. S'ha fet una feina doncs, molt, molt interessant. Vull donar les gràcies a tota la gent del municipi, a totes les persones que han treballat, a totes les persones que han ajudat doncs, amb el seu funcionament, en aquest cas, per efectes del Covid-19. No? Tant els grups de voluntaris, els que han repartit el menjar, els de Càritas, a l'empresa doncs, Traça per fer la desinfecció a davant dels comerços locals, el Joan Pons per fer doncs, la desinfecció dels carrers, el contenidor dels Penedès per donar part de les gomes de les mascaretes que s'han repartit, a l'empresa doncs, de neteja d'aquí la Granada, Supernet, que també ens ha rentat els llençols que s'han repartit, a tots els voluntaris del municipi que han donat els llençols de cotó per poder fer, els que han tallat els llençols, totes les cosidores, i vull dir, no em voldria deixar a ningú. No? També doncs, donar les gràcies, com no, a tot l'equip de l'Ajuntament, tant l'administració com els tècnics, que durant aquests dies doncs, han estat al preu de canó i han tingut sempre doncs, moltes hores que no són hores d'oficina, que han pogut treballar o parlar des de casa, perquè doncs, la veritat és que ha sigut una feina doncs, molt important i molt necessària i que la veritat, com he dit abans, si no hagués sigut tres mesos enrere o quatre, ningú s'hauria pensat que estaria en aquest moment. També ja a nivell personal, vull donar com a alcalde, vull donar també doncs, les gràcies a tot l'Ajuntament, els regidors, a tots i especialment doncs, els que estem com a equip de govern per la feina que han fet. Perquè això és una feina molt dura, de veritat, que tots els que no... que tots els altres ajuntaments, que hem estat connectats pràcticament dos o tres dies a la setmana en tots els ajuntaments i amb els regidors, vull donar en part personal doncs, les gràcies a tots per la feina feta, per ajudar-nos i per ser partícipes d'aquesta situació que ens trobem. I després també doncs, ara m'agradaria donar un minut de silenci a reconeixement doncs, a totes les persones que malauradament ens han deixat pel Covid-19. Dit això, doncs, bueno, podem començar doncs, el ple. Seguim aprovació, el primer punt, aprovació, si escau, de l'acte de la sessió anterior. El micro. Aprovació, si escau, de l'acte de la sessió anterior. Bé, en el resum de l'acte hi ha un punt que no està ben recollit de les indicacions que nosaltres vam aportar. Concretament el punt 8 de precs i preguntes, en el que es diu que jo mateixa vaig dir que diu que potser l'arquitecte municipal hauria de fer un informe del mur que va caure pel Glòria.
per tal que el propietari em faci un bon manteniment. Bé, jo en cap cas vaig dir això. En tot cas, el que vaig dir va ser que arran del temporal Glòria vam veure que havia caigut un mur i això feia pensar que hi ha altres murs aquí al municipi que estan en mal estat i que convindria que el tècnic municipal ho fes saber als propietaris perquè en fessin un bon ús, que és molt diferent a vetllar perquè aquell propietari en concret vetlli per com està, si s'està fent bé o no la reparació. Sí, aquí el que vols dir és que en lloc de dir que l'arquitecte municipal vetlli per... Mira, et diré. Doncs t'ho dic. Arran de veure els danys que va causar el mur, que va... On diu que la senyora... Sí. Molt bé, doncs... Exactament. Doncs aquí vull dir, la senyora Mercè Villar, arran de veure els danys que va causar el mur, que va caure pel temporal Glòria, proposa que l'arquitecte municipal revisi diversos punts del municipi on hi ha murs en mal estat i que requereixi els particulars que ho arreglin i en facin un bon manteniment. Ja passaré. Sí. Vale, sí. Alguna cosa més? No. Aprovació del conveni de cooperació entre el Departament de Vilafranca i l'Ajuntament de la Granada per servir a l'Estat d'Aigua. Bé, bona nit a tothom. Aquest és un conveni que teníem signat amb l'Ajuntament de Vilafranca des del 2014. Ara el 2019 caducava i per tant es va fer una pròrroga el novembre del 2019. Finalment ara, amb un dictamen jurídic que va emetre l'Ajuntament de Vilafranca, es va aprovar el nou conveni pel tema més que res d'actualització pels temes legals i jurídics. O sigui, simplement el que es fa és les mateixes condicions, però s'actualitza a la llei actual. Simplement seria això. Si tens alguna cosa a dir, Joan? Bueno, no, en principi, a veure, com que al final és actualitzar una cosa que ja tenim i no canvia res a nivell de... Aquí no es parla ni de xifres de pagaments, ni de quotes a les famílies, ni a les indústries, per tant, no hi ha cap problema i per tant votarem a favor. Perfecte. Bon jornada, també. Sí, a veure, com bé ja sabeu, al llarg dels anys s'han anat entregant aquestes medalles a persones que realment creiem el consistori que per reconeixement els hi pertocava. I bé, nosaltres, tots els regidors, tal com aquest dia vam parlar també amb el Joan, vam creure convenient d'incloure en primer lloc el celler cooperatiu. Recordem que aquest any és el centenari i com a entitat, com a empresa, com a cooperativa del nostre poble i com icònica, que és, doncs creiem que es mereix aquesta medalla del mil·lenari per tot el que es mou a través d'aquesta cooperativa. En segon lloc, també vam proposar l'establiment de queviures vives. L'any passat, cal recordar que vam fer el centenari i de la mateixa manera és un establiment històric a la Granada. D'aquesta manera també donem un reconeixement al comerç local, no? Que en aquests temps de coronavirus s'ha recolzat molt i bé, és d'admirar que un comerç que va néixer el 1919 doncs encara estigui en ordre. Llavors, en tercer lloc, tal com vam parlar amb el Joan, clar, vam dir, ostres, ja que incloem també els queviures vives, hauríem de fer un repàs dels altres establiments del nostre poble o comerços que realment hagin complert aquest centenari, no? Perquè també tenen dret a mereixer aquest reconeixement. I llavors també incloem l'establiment de Mobles Font. Mobles Font data de 1790,
I bé, es mereix el mateix reconeixement perquè té el mateix mèrit i, sent objectius, és d'agrair i d'admirar doncs, la seva antiguitat. Així doncs, portem i proposem a aquest ple les medalles del mil·lenari s'atorguin al celler cooperatiu, al Queviures Vives i a Mobles Font. D'acord? Sí? Sí. Bueno, ho celebrem moltíssim. Vale? Celebrem que la proposta, que no hem de deixar desmèrit de la nostra proposta que vam fer el mes de setembre de l'any passat, vale? Que és que aquest any s'atorgués la medalla al celler cooperatiu per tot el que representa, aprofitant el centenari, per tot el que és el celler cooperatiu a la Granada, a la comarca, al país, no? Per tota la feina que dona directa i indirectament al municipi, vale? Que engloba a tot el que és l'agricultura municipal i a part del país, doncs creiem que aprofitant el centenari era bo doncs, atorgar-li la màxima distinció del municipi. Vale? No hem de deixar que la proposta va ser de l'entesa, en aquest cas que la vam portar en un ple. Vale? Es va comentar en un ple aquí i és veritat que s'havien de donar més de medalles durant aquesta legislatura, que també havíem proposat que l'any que ve es donés amb el futbol, vale? Vull dir, partit d'aquí, que fan 100 anys també. Però no se'ns havia dit en cap moment quin era la persona o l'establiment, en aquest cas, que rebria aquesta medalla. Fins dijous no ho vam saber. Vale? Per tant, amb una conversa que vaig tenir jo amb l'alcalde divendres telefònicament, doncs, li vaig proposar que si l'argument era els 100 anys, que es donguessin a totes, que no es deixéssim a ningú, que està molt bé que Viures Vives, en aquest cas l'estany com tothom coneix, la tingui, perquè costa molt arribar a 100 anys, vale? Però que no ens podíem deixar precisament a l'empresa més antiga que a dia d'avui té les portes obertes a la Granada, que és Mobles Font, amb 230 anys, vale? D'existència, per tant, en principi ens la deixàvem. Agraïm i posem en valor que es dongui i esperem que si aquest any, l'any que ve, o d'això, ens en donem compte que n'hi ha més, ja que agafem el rol de que totes les empreses centenàries tinguin aquest distintiu, doncs que no es deixem a ningú. Per tant, agraïm i votarem lògicament a favor de que es donguin aquests tres distintius aquest any, posant en valor que entre tots nosaltres hem proposat, vosaltres heu proposat el ple perquè és la vostra feina, principalment, perquè nosaltres no podem portar-ho al ple, vale? Per tant, votarem a favor i esperem i desitgem que l'acte que sigui d'entrega sigui el màxim vistós i el màxim protocolari i tots els 11 regidors hi puguem participar, perquè és un acte d'Ajuntament, no només d'alguns, ni de nostre, ni vostre, ni de ningú, sinó que l'Ajuntament, al complet, dona aquests distintius. Per tant, vot a favor i endavant a totes les empreses a veure quantes arriben als 100 anys al màxim millor. Ricardo, Jordà, tu vols dir alguna cosa? Sí, bé, lògicament estem a favor d'aquestes propostes. Jo que vinc de la gran ciutat, lògicament veure establiments i comerços que arriben als 100 anys, doncs, si pots trobar-ne i et trobaries, no? Però bueno, crec que és de valor que posem en valor, i ho vam dir-ho a la presentació del centenari del celler cooperatiu, la institució que representa aquest municipi, econòmicament, socialment, també diem el comerç petit o el comerç d'alimentació, sigui quin sigui, diu fer 100 anys donant servei a la ciutadania, perquè crec que també es té de posar valor, i també un comerç diem, com a Mobles Font, doncs, lògicament doncs, també en el mateix sentit. Ja ha fet els 100 anys, ja ha passat pels 100 anys, però bueno, ara potser arriba tard, però també el reconeixement es té de fer, lògicament, i per tant nosaltres també estem a favor d'aquesta proposta. Sí, bueno, no, simplement el que tu has dit que vau proposar, etcètera, etcètera, és evident, Joan, nosaltres també estàvem treballant, vull dir, és una proposta, sí, però es va fer l'any passat, el centenari és aquest any, ja vau proposar el futbol, però el centenari és l'any que ve, vull dir que ja estem treballant, vull dir que, o sigui, el que es va fer aquí és a proposar medalles, no penjar-se medalles, vull dir, no, simplement perquè, deixar-ho clar, vull dir, nosaltres també ja estàvem treballant i simplement això, que quedi... Referint a aquest punt, un moment, si em permets una contraresposta, vam estar parlant en aquest punt i hi havia gent que no sabia ni que existís la medalla del mil·lenari de regidors d'aquí aquest Ajuntament, perquè buscaven què se'ls donarà com a distintiu. Per tant, que no passa res per dir que l'entesa proposa que se li donin molts de cooperatius, que no passa res, si al final la donarà l'alcalde en nom de tots els regidors, a proposta de qui sigui. L'important és que es doni.
no d'aquí ha sortit la idea. Per tant, no, al final no és qüestió de penjar-se medalles. Per això ho dic, per això ho dic. Però també es posa en valor el fet que fa cada un. Només faltaria que no puguem dir el que proposem o no el que proposem. Sí. Ja està, simplement és això. Va. Tots votem a favor? Jordà també, nosaltres també, tots. Va. Sanitat i Medi Ambient. Aprovació del conveni presentat per la Diputació de Barcelona amb l'Associació de Propietaris Forestals Serralada Prelitoral del Penedès. Bé, tal com comenta la Carme, aquest conveni que es posa a votació del ple és un conveni per 4 anys que presenta la Diputació de Barcelona amb la Mancomunitat Penedès-Garraf i l'Associació de Propietaris Forestals de la Serralada Prelitoral del Penedès. No? Aquest conveni, a fi de comptes, el que persegueix és la prevenció i lògicament, l'extinció d'incendis, tal com el tema de recuperació del medi forestal a la nostra comarca, sobretot a la part prelitoral, i també altres municipis que ens han adherit també en benefici i lluita contra aquest problema forestal, perquè també inclou també l'àrea preforestal. Per tant, al nostre municipi tenim un petit bosc, però crec que tenim de també estar en aquesta lluita contra els incendis forestals i tot el tema d'actuacions que feien al respecte. En principi, el benefici d'aquest conveni, lògicament, és pels treballs previs de prevenció i de campanyes, diguem, que es realitzaran, diguem, des d'aquest conjunt, aquest conveni, diguem, que es firma amb l'associació, la Diputació i la Mancomunitat Penedès-Garraf, diguem, per promoure aquests serveis i aquestes campanyes de prevenció. Per això portem al ple la seva aprovació. Bon vespre. Jo voldria preguntar quin pressupost tindrà aquest conveni per aquests 4 anys. El conveni en si no marca cap quantitat, diguem, pressupostària pels municipis, perquè vindrà una miqueta adaptada pels pressupostos de cada un dels municipis. Aquests barems encara no els tenim, vale? Perquè no ens ha passat, però bueno, al principi també el tema que és el tema d'actuacions, potser on vingui, diguem, aquest cost d'actuació, és el que potser que es carrega el municipi que ho demani. Però en principi el que és el tema de cost, a més el protocol ho marca ben clar, dius no es delimita en quantitats perquè dependrà del pressupost de cada municipi. Per tant, suposo que ho faran baremat, diguem, per cada municipi. El més segur és que això no valdrà res, que tot això farà càrrec a la Diputació, perquè nosaltres, quan es van fer, perquè això és un projecte que porta la Mancomunitat junt amb la Diputació. I aleshores nosaltres vam dir, nosaltres no tenim pràcticament massa forestal, i vam dir, potser no val la pena. Diu, sí, interessa, perquè això és de tota la... abarca tota la Mancomunitat junt amb la Diputació. Ara, precisament, no fa gaires dies, ja van adjudicar un tractor oruga per desbrossar en cas d'incendis i fer doncs, un tallafocs i coses així. Aquest tractor oruga va a mando distància. Va sortir publicat, no sé si ho heu vist, perquè, vull dir que en principi no ha de costar res, i tot el que sigui de la Diputació pràcticament és cost zero. Vull dir, no, perquè si no molts ajuntaments, la veritat que no, en el cas nostre no tenim massa forestal, Santa Fe tampoc en tenen. Vull dir, potser que tenen més clar, corrent. Hi ha 4 arbres que sí que és veritat, cal preservar-los, això és evident, però clar, quin és el pressupost si no ho sabem? És com el cas que es va fer la carrerada, amb el seu dia es va fer també la DF de la carrerada, que la carrerada hi ha a l'Ajuntament de Vilafranca i som nosaltres, som les cabanyes, Santa Fe, i per què es va fer? Doncs perquè demanaven un mínim de 10 hectàrees per poder ells tenir una subvenció per tenir, comprar maquinària, camions o algun tractor o alguna cosa. Nosaltres ens vam adherir, si teníem mitja hectàrea, doncs mira, per sumar entre tots, i és per això. Això ja fa anys, l'ADF de la carrerària fa anys. Doncs és un cas semblant, vull dir, no té cap més. És simplement, en el cas nostre, vull dir que no tenim massa forestal, és un cas d'ajuda als altres municipis de la comarca. I si per aquelles coses algun dia potser ens fa falta, no sabem per què, doncs potser aquesta màquina doncs, també vindrà. I en el cas de l'ADF que tenim, doncs, per exemple, per la Festa Major, el cost que té és, per exemple, si hi ha un correfocs, perquè sàpiga, doncs, hi ha un correfoc, doncs nosaltres lloguem l'ADF. L'ADF es ve aquí i ens ve a ajudar, que està darrere. Doncs, el preu que té allò és el que nosaltres donem, el que val. Vull dir que no és simbòlic. Bueno, a veure, en principi, clar, és un tema que suposem, vale? Que no costarà res, no costarà molt poc. Vale? Estem parlant d'una suposició. Clar, aquestes suposicions de vegades són complicades, no? Perquè entrar en coses econòmiques quan no ho sabem, etcètera, etcètera, és una miqueta complicat.
Per aquesta regla de tres, clar, podríem agafar i dir que l'anar no pagarem res. Bueno, de vegades els convenis de la Diputació també són una miqueta que et toca pagar i com que estàs dintre d'això, no? És una miqueta complicat. Clar, la nostra idea era, si no hi havia cap quantitat econòmica, doncs era anar cap a l'extensió, és així de clar, perquè clar, un conveni d'aquest nivell, sense tenir massa forestal, sense saber el que costa ni res, és una miqueta complicat. Però ja que quasi s'assegura, com aquell qui diu s'assegura aquí el ple, no? I es dona una miqueta la paraula, que no costarà res, sí. aquest efecte, doncs, de tenir-nos aquí, doncs, haurem de votar a favor doncs, el fet de poder estar amb aquest conveni. Però, i suposant que diguéssim, que no és el cas, que dius el Grau ha de tocar, ha de pagar tant, es marxem no, i pot. Sí, però clar, és allò que dius, a veure, per que no ens costin 4.000 euros de pins, no? Que vull dir que sortiria una miqueta complicat, no? Llavors, això ja és... Sí. Nosaltres ja, el moment que ens van demanar això, ja ho vam dir, escolta, nosaltres no tenim massa, això de moment no costarà res, tot ja està. Si no ha de costar res, i més o menys està per aquí, tirem endavant. Sí, ja està. Alguna s'aprova una mica, no? Hisenda, aprovació del compte general de l'any 2019. No et veig. Sí, llegeixo això. Vale. La Comissió Especial de Comptes va informar favorablement els comptes generals d'aquest Ajuntament de l'any 2019. Tot això d'acord amb els articles 208 i següents de la Llei d'Hisendes Local. Després d'haver estat informats favorablement per la comissió, els comptes van ser exposats al públic mitjançant un edicte publicat al butlletí oficial de la província del dia 13 de maig, sense que contra els mateixos s'hagi presentat cap tipus de reclamació. Havent-se dictaminat doncs, favorablement aquests comptes per la comissió especial, d'acord amb els articles 208 a 212 del Real Decret Legislatiu 2-2004 de 5 de març, per qual s'aprova el text refós de la llei reguladora de les hisendes locals, es proposa a la corporació l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar els comptes generals d'aquest Ajuntament de l'any 2019 i segon, trametre els esmentats comptes a la Sindicatura de Comptes de la Generalitat de Catalunya, al Ministeri d'Hisenda i a la Delegació del Govern de Catalunya per la seva fiscalització externa. D'acord. Bueno, aquests són els comptes del tancament de l'any 2019. Ens vam trobar doncs, telemàticament l'especial de comptes, no? Us vam passar la informació tant amb el Joan com amb el Jordà també, o sigui, vam tractar els temes. En principi no va sortir cap tema sobre la taula quan es va tractar tota aquesta informació, es va acordar doncs, un informe favorable. D'acord, i en principi el tema de les comissions tampoc no va sortir cap cosa més a destacar, així que en principi doncs, entenc que no hi ha cap dubte i qualsevol cosa que hi hagi doncs, podem plantejar, es pot tornar a mirar o el que sigui. Una consulta, perquè no ho recordo, i d'això, quin és el balanç positiu que queda del 2019? És que no me'n recordo, podria dir 300 com... L'inicial, el superàvit inicial era de 300... Sí. És que no tinc tots els papers. De 300.000 euros. Recordo... 310 pot ser o 300... Recordo que voltàvem per aquí, el que això s'ha de tindre en compte que quedava pendent d'aplicar despeses que estaven imputades el 2019 però encara no estaven devengades. Sí, que a dia d'avui... Sí, a dia d'avui devem estar a vora els 200.000 que poden haver quedat i pendent del que pugui quedar i tot això avui és el tema és aquest. El que anem a aprovar són els comptes de 31 de desembre. Sí. Per tant, els comptes de 31 de desembre, l'Ajuntament de l'Anar tenia un superàvit amb factures sí. per pagar, etc etc, com sempre passa, de voltant de 300.000 euros. Per tant, hi votarem lògicament a favor i ho farem perquè no vam presentar cap queixa, primer punt, i segon punt perquè la meitat de la gestió d'aquest pressupost era de l'Entesa i d'Esquerra en aquest punt, de la col·legi que havíem portat a terme els últims 4 anys. Per tant, ens hem de felicitar tots plegats per haver... o no ha aconseguit un superàvit de vora 300.000 euros, que de vegades no sap si és bo o no és bo tenir-lo, perquè si després el pot fer servir, tampoc no serveix de res. Per tant, votarem a favor. Vale, s'aprova.
Tranquil·la, gràcies. Lògicament pendent de pagament de factures, lògicament, un final de pressupost, tan positiu està clar, però bueno, també votarem a favor i cap problema. Vale, el següent punt és aprovació de les bases per la concessió de subvencions al teixit comercial de la Granada amb motiu de la situació generada per la Covid-19. En aquest tema, la intenció de l'Ajuntament de la Granada, com s'ha fet amb altres actuacions que possiblement comentarem més endavant en aquest mateix ple, és posar a disposició dels ciutadans doncs, una ajuda o un recolzament. En aquest cas doncs, va enfocat a la iniciativa privada i va dirigit sobretot al teixit comercial del municipi. Donada la situació en la que ens trobem, doncs, és lògic que és una situació que ningú esperava, tant en el món públic com en l'àmbit privat, i evidentment doncs, és una situació que ha trencat tots els pronòstics a nivell empresarial, a nivell de tot tipus, econòmic, i aleshores doncs, des de l'Ajuntament hem trobat la necessitat d'implicar-nos doncs, en la mesura del possible per tractar de donar doncs, recursos i dotar d'instruments a la iniciativa privada perquè pugui continuar duent la seva activitat al municipi. No? En aquest punt ens hem trobat amb... També no és que sigui una ajuda que hagi fet únicament l'equip de govern, sinó que ens hem trobat en diverses ocasions doncs, amb la Gemma i amb el Joan per comentar aquest tema. És un tema que certament doncs, sí, estem, crec, si no ja em corregireu després si teniu alguna cosa a dir, en el fons de la qüestió doncs, estem tots d'acord, o sigui, el fet d'ajudar el teixit comercial del municipi, en el que potser doncs, hem divergit una miqueta en totes les reunions, potser ha sigut en el com, en la forma. No? Nosaltres hem actuat sempre doncs, des del millor punt de vista que hem pogut, o sigui, des d'una honestedat, sobretot, i intentar doncs, com a ajuntament actuar d'una forma objectiva, no beneficiar ningú i deixar algú altre endarrere. És a dir, hem de tindre en compte que som una entitat pública, que tenim uns recursos que són públics i estem ajudant a unes entitats privades. Si aquesta circumstància doncs, es dona pel fet del Covid, però no hem de deixar enrere doncs, aquest caràcter. No? Aleshores, partint d'aquí, l'ajuda s'ha vertebrat doncs, en tres grans paraules no? que la poden definir. Sobretot l'objectivitat, la rapidesa i l'eficiència d'aquesta ajuda. Objectivitat, per què? Aquesta ajuda anirà dirigida realment als comerços que més ho han necessitat. Són els que han tingut que tancar sí o sí per disposició legal durant l'estat d'alarma. És a dir, vull que quedi molt clar de nou, només és pels comerços que han tingut que tancar per disposició legal durant l'estat d'alarma. Per què s'actua d'aquesta manera? És la manera que trobem més objectiva des de l'equip de govern, sí que hi ha hagut diferents discrepàncies doncs, amb les reunions, com he comentat amb la resta de grups, però trobem doncs, que és la manera més objectiva i de realment ajudar aquells que han estat més perjudicats durant l'estat d'alarma, és a dir, aquells que han tingut un ingrés zero. D'acord? Han tingut que seguir pagant les seves factures, però els ingressos que han rebut han sigut zero. Rapidesa? No? Bueno, vosaltres, em sentiu bé vosaltres? Sí. Vale, doncs, crido més. Rapidesa, d'acord? La intenció, doncs, és donar aquestes ajudes al màxim de ràpid possible i el mecanisme que hem trobat per sortir doncs, i actuar amb la màxima rapidesa possible, donat que l'Ajuntament doncs, no tenim un departament econòmic o un departament financer com a tal que pugui doncs, dedicar-se a analitzar doncs, les peticions aquestes concretes de subvencions de les empreses, es proposa que sigui una comissió d'Hisenda i Promoció Econòmica integrada per tots els grups municipals que faci un primer anàlisi dels sol·licitants i si veu que compleixen tots els requisits, doncs emet un informe favorable perquè posteriorment aquesta ajuda sigui aprovada per la Junta de Govern. No? Aquí la rapidesa, és a dir, hem buscat una eina el màxim ràpid possible, però a la vegada objectiva, i que a la vegada doncs, siguin tots els grups municipals els que vegin quines són les ajudes que es van tractant. Finalment, eficiència. Per què eficiència? Eficiència són uns recursos que entraran directament a aquestes empreses que han tingut que tancar. És un recurs que, tal com entra, tornarà a sortir. És un import que realment no és que anirà a l'estalvi d'aquesta empresa, sinó que és un import que tornarà a entrar en circulació.
Per tant, doncs, és doblement eficient. No? Estem ajudant, però a la vegada estem injectant, en la mesura del possible, diners en circulació. D'acord? Bé, el que fa a les subvencions, d'acord? Indicar de nou doncs, que és únicament pels establiments que han tingut que tancar degut a l'estat d'alarma. La quantia està en 250 euros. D'acord? S'haurà de justificar doncs, despeses, per exemple, doncs, de lloguer o de seguretat social dels treballadors. El termini de sol·licitud s'iniciarà doncs, des de l'aprovació d'aquestes mesures, des d'aquestes bases, i serà vigent fins al 17 de juliol. I el temps màxim de resolució, indico de nou màxim, la idea sempre serà doncs, intentar resoldre's al màxim ràpid, per intentar doncs, que aquests diners arribin quan abans millor als establiments, el període màxim de resolució serà de 2 mesos. Es presentaran de forma telemàtica, d'acord, i si hi ha qualsevol dubte, doncs, aquí a l'Ajuntament doncs, es posa a disposició un telèfon o, depenent de la situació, doncs, també es podria, si tot va evolucionar favorablement, anir a fer consultes a nivell presencial o el que faci falta. Cal tindre en compte que en aquestes mateixes bases, a l'annex, s'hi detalla doncs, quines són les activitats que són susceptibles de rebre aquesta subvenció. No? O sigui, segons el CAE del CCAE del 2009, aquí s'indiquen doncs, quins són els epígrafs que són subvencionables. Doncs, és una mesura no?, que pretén injectar liquiditat a la mesura del possible i ajudar el teixit comercial del municipi. No és una mesura que hagi sortit únicament del equip de govern, jo he dit que s'ha treballat amb tots els grups, podem estar tots amb més acord o desacord, però la idea doncs, és que sigui una ajuda que pugui arribar i que pugui tindre un efecte en el teixit comercial del municipi. Si algú té alguna cosa a dir... O... Sí. Bé, ja... Aviam. Vull deixar clar que l'Entesa des del minut 1 es va posar a disposició de l'equip de govern. S'hi va posar fent propostes, argumentant aquestes propostes i de la manera que farien, portarien a terme aquestes propostes. Vale? I sempre amb l'objectivitat de com es podrien portar a terme i d'on es podrien treure els recursos. Mai fent demagògia, ni buscant vots, ni coses rares d'aquest tema. Per tant, vull que quedi clar que sempre el que hem plantejat i el que hem fet públic i el que farem públic no és simplement per anar en contra de ningú ni res, sinó simplement per l'objectivitat que creiem que es podria portar a terme amb la solvència econòmica del que es troba aquest Ajuntament. Vale? Això vull que quedi clar perquè ningú es pensi que plantegem coses sense saber de què parlem, que és important. És molt maco parlar de teixit comercial. No? Quan parlem de teixit comercial, parlem de tot el teixit comercial, jo crec que englobem a totes les activitats econòmiques que tenim aquí a l'Arnada, siguin autònoms, pimes, empreses, etc. Aquí, i com bé es va dir l'altre dia a la comissió, són uns ajuts que podran arribar per les bases i pels punts que hi han a un màxim de 15 activitats econòmiques. Vale? Això va sortir aquí i es va dir aquí a la comissió. Vale? Per tant, si fem una multiplicació, no es pot agafar una calculadora molt ràpidament, si fem 15 activitats econòmiques per 250 euros, l'ajut que destinem com a màxim, com a ajuntament, al teixit comercial, perquè el teixit comercial és global, és de 3.750 euros. Vull dir, això és el que es poseu vosaltres. Vull deixar clar que nosaltres aquesta proposta no la portaríem a terme, perquè no són les nostres propostes i no és el que hem plantejat des del minut 1. La Granada té 237 activitats econòmiques distribuïdes entre 182 autònoms i 55 empreses com a tal. Això són dades d'un informe que es va comentar aquí a la comissió i que el Josep Pol bonament me les va passar a mi. Vale? Això s'ha d'agrair, totes les dades les he tret i me les ha passat i hem estat en contacte. Vale? Un informe oficial de la Mancomunitat. Vale? No ens les inventem nosaltres. Tenim por de deixar fora algú i resulta que deixem fora d'una subvenció del teixit comercial el 93,67% de les empreses i activitats econòmiques del municipi. Per tant, o tenim por o no sabem com fer-ho, que possiblement sigui això, possiblement no siguem experts, ni ningú, aquí ningú és economista, vale, per poder arribar, però simplement si ens fixem els municipis del nostre més o menys tamany
dels nostres d'habitants o d'ajuntament o d'empreses, les nostres propostes són propostes que s'han acabat portant a terme a altres municipis, que no tenen un departament econòmic ni un departament que tingui estudis econòmics per portar-ho a terme. Vale? Tothom, bonament, i això sí que tothom ho fa el millor que pot, no? Però el que sí que hem de deixar clar és que nosaltres aquesta proposta no la portaríem a terme. Nosaltres el que demanem, i des del primer dia ho vam demanar així, és una reducció del 50% de l'IBI en general a les empreses de menys de 15 treballadors, entrat per instància aquí des del dia 4-23 d'abril. Vale? Per tant, què excloem aquí? Excloem les grans empreses del polígono que no han parat, que han tingut més feina de lo normal i que són la gran part d'ingrés de l'IBI del municipi. Vale? Com sofregiríem aquest 50%? Primer, deixant fora aquestes empreses grans. Segon, ho faríem amb totes les modificacions de crèdit que comportarà aquest pressupost, de coses que es deixaran de fer perquè no es poden fer, no per voluntat, sinó simplement perquè no es podran portar a terme. Per tant, ens aniríem segurament a no més d'una injecció que hauria d'aguantar l'Ajuntament de 200.000 euros. Vale? És veritat, l'Ajuntament de la Granada hauria de fer front a 200.000 euros. D'on els trauríem? Molt fàcil. L'Ajuntament té un remanent, que no estic parlant de superàvits, que el superàvit els ajuntaments no els poden tocar, de més de 500.000 euros amb un compte bancari que van quedar de les ventes dels terrenys de Telefònica. Per tant, no ens inventem res ni diem cap animalada. Vale? És la nostra proposta i ho defensarem aquí i a tot arreu. És un tema de voluntat i criteris de cadascú. No discutirem que el criteri de cadascú pot ser millor o pitjor. El que la nostra proposta és aquesta, i també vull deixar ben clar que no votarem en contra d'una cosa que no haguéssim portat al ple, perquè nosaltres no haguéssim portat, però tampoc hi votarem a favor. Vale? Ens abstindrem perquè veiem just que els que van haver de tancar tinguin un ajut, vale? És veritat, però no veiem just que es deixi el 93,67% del resto del teixit comercial, perquè el teixit comercial no és la botigueta, sinó és tot fora d'un ajut. Per tant, és un tema de prioritats, de criteris, com li vulgueu dir. La nostra proposta era una altra, la defensarem i he explicat com ho faríem. No són coses de faries i l'Ajuntament s'ha endeutat. No s'ha endeutat un duro. I a partir d'aquí la proposta és aquesta. El nostre vot serà l'abstenció. Per aquest motiu? Recordar que no estem en contra de cap ajut per cap empresa ni per ningú. Al contrari, hem de vetllar per tothom. Gràcies. Joan, una cosa, un incís, eh? Jo sí que sóc economista de formació, no exerceixo, però sóc economista de formació. Per tant, aquí tenim un economista. Val? Seguint el que estàvem comentant, estem parlant, no?, de que vosaltres la proposta és injectar 200.000 euros. D'acord? Lícita, vàlida. En les comissions que vam tindre no hi van haver, si com a tal, l'explicació no es va donar com es sofregiria aquest cost, no. Però bueno, deixant de banda això, estem parlant de que la intenció és ajudar, doncs, de forma objectiva, no? Sent conscients que estem ajudant a la iniciativa privada, sent conscients de que desconeixem quina és la intríngulis interna de cadascuna de les empreses. Com bé tu comentes, pot ser molt lògic, a primer cop de vista, no? Doncs dir, ostres, les empreses del polígon són grans empreses, però aquestes empreses, moltes d'elles, funcionen amb finançament extern. O sigui, no sabem quina és la seva situació econòmica. Les empreses de polígon, que tots les veiem molt lluny perquè estan a l'altra banda de la carretera, segueixen sent empreses del municipi, hi ha gent del municipi que treballa, i hi ha molta gent que hi treballa. O sigui, de vegades cometem l'error, és molt lògic i evident, doncs, de veure les coses del nostre dia a dia, no? Doncs només veure-ho, passem pel carrer amb el cotxe i dius, ostres, mira, la botiga, no sé què, el bar, el restaurant, però no ens donem compte de quina és la realitat que hi ha, no? I de vegades, doncs, quan fem aquestes similituds o aquests comentaris, no? Doncs se'ns escapa una miqueta de les mans perquè no sabem quina és la realitat de cadascuna de les empreses. Bé, el que hem dit des de l'inici, no? Aquí el que estem prioritzant des de l'Ajuntament de la Granada és l'objectivitat i que aquesta ajuda arribi a les empreses que més ho necessiten.
repeteixo, les que més ho necessiten. Nosaltres, com a Ajuntament, no tenim les eines per saber quina és la situació financera de cadascuna de les empreses. D'altra banda, fent referència a aquests 200.000 euros que comentes tu, Joan, que es podrien treure del romanent o que sigui, dir-te que hi ha altres maneres que són més multiplicadores d'aplicar aquests 200.000 euros. Si nosaltres apliquem aquests 200.000 euros entre aquestes empreses, d'aquesta manera, doncs, si les treballessin directament posant-nos amb les ajudes, que no seria el cas, que vosaltres heu comentat, sinó fent una reducció de l'IBI, en teoria econòmica, que això és de primer de carrera, quan tu estàs fent estalviar un impost a una empresa, això no genera més despesa, genera estalvi. Per tant, si aquesta gent tu els estàs fent que no paguin a l'IBI, no és diner que entra en circulació. O sigui, per tant, aquí hi ha un petit error de plantejament. En canvi, quan anem a parlar d'ajudes que entren directament a l'empresa, això sí que es converteix en despesa. O sigui, això és teoria econòmica. De vegades no va i de vegades va. Però el que explica la universitat és això. D'acord? I bàsicament és això, ja et dic, pot ser que ens quedem curts, és evident, però la intencionalitat és l'objectivitat. Ja veurem com anirà tot, però la idea és l'objectivitat i la senzillesa. I a veure, lo important és, doncs, que aquestes ajudes arribin, que siguin, doncs, un suport per a les empreses del municipi, a part de les altres ajudes, no en temes d'ajuda directa, sinó d'altres ajudes econòmiques que s'han fet, que explicarem més endavant. I això per part meva és tot. De nou, agrair, doncs, una altra vegada, doncs, que ens poguéssim reunir per parlar sobre això, i moltes gràcies. Si em deixes acabar l'explicació que ha fet el Josep Pol. Torni. No, que m'ha fet gràcia, no?, que has dit cadascú fa el millor que pot. I, ostres, tu has dit que, bueno, segons les teves estimacions, les vostres estimacions, serien uns 200.000 euros, una despesa de 200.000 euros, el que significaria això, no? I has dit, ostres, i com ho farem, no? I has tret el romanent de les telefòniques, de la venda de les telefòniques. No sé si saps o sabeu que la venda de les telefòniques és una venda patrimonial i, per tant, tot el que s'ha de fer amb aquests diners ha d'anar destinat a una inversió patrimonial. No, no, t'ho dirà la Carme, que és la secretària, i t'ho afirmarà. Però vull dir, em fa gràcia, no?, que diguis que cadascú fa el millor que pot. I, ostres, no sabem això? No ho sé. Per donar-hi voltes, també, i una reflexió, no? Ja està, res més. Vull fer un incís i m'agradaria ara sí que tots els diners que s'han gastat d'aquells... D'això s'han fet per patrimoni? Sí. Tots? Sí. Íntegrament? Es va comprar un aquell, es va invertir en els carrers, en l'associació i instruments... Els carrers estan contemplats com a patrimoni, com a obra pública? Sí. Sí? Vale. Llavors, dit això... Jo no sóc economista. Per això que cadascú fa millor que pot. Però dit això, ja pots veure com amb la teva proposta endeutaríem l'Ajuntament de la Granada. Res més. De vegades... Realment, 250 euros solventarà l'economia d'aquestes empreses que s'ho passen malament? Sí, sí. Es respon. Primerament, la comissió precisament es va fer per això. Amb la Gemma i amb el Joan també vam proposar, i inclús a la taula es va posar el tema de l'import. Si pensàveu que aquest import quedava justet, es podria haver canviat tranquil·lament. El Joan va comentar un import. Bueno, doncs es podria haver proposat el dijous, amb la segona comissió que es va fer respecte a l'oficial, la comissió oficial, es podria fer la proposta. En resposta a aquesta pregunta que em fas, de l'import, si arriba o no arriba, es va posar a la taula, el podem modificar aquest import, podria haver arribat a aquest ple amb l'import modificat. Penso que la resposta és aquesta. Si el Josep Pol vol fer afegir una cosa, doncs cap problema. Respecte amb el tema dels ajuts, està clar, jo treballo en una empresa molt gran i les empreses grans, lògicament, amb la meva no ha tancat. Per tant, sí, hem tingut problemes com totes les empreses, per intentar mantenir els llocs de treball, lògicament, perquè hem tingut una baixada econòmica, però hem estat treballant i ara es torna a pujar la feina. Potser les empreses grans del polígon, com diem tots, doncs no hem tingut aquesta afectació tan greu per trucar a la porta d'un ajuntament i demanar ajudes, no? Amb respecte a autònoms i altres ajudes que s'han proposat, bé, no, n'hi ha un fotimer d'ajudes que han sortit de l'Estat, han sortit de la Generalitat, de diputacions, consells comarcals,
que estan reforçant aquesta ajuda cap als autònoms. Però també amb això que dèieu dels diners, que ja, ja ha quedat aclarit, dius, aixecar una economia o aixecar un poble també és fer inversió, és crear inversió. Per què? Perquè el petit autònom pugui participar d'aquesta inversió municipal. Per tant, deixar la caixa buida no és arreglar el problema de tothom, perquè arreglem un moment, però després no podem generar progrés al municipi perquè aquestes persones puguin tornar a entrar a l'eix econòmic i puguin treballar. Però aquesta és la nostra visió que tenim d'aquest tema. Ajudes, n'hi ha 200.000. Aquesta ajuda es podria haver canviat l'import? Vam donar l'oportunitat de poder-lo modificar aquest import. Ens vau dir que això era una proposta nostra, cap problema, és respectable completament. Ja ho has dit tu ara mateix, és una proposta nostra, està clar. Per part nostra veiem que qualsevol ajut és benvingut i dins dels esforços que fan molts ajuntaments, que hi ha ajuntaments que inclús amb pitjors pressupostos que el nostre també estan fent uns grans esforços per poder fer arribar a la ciutadania ajuda, per tant, per la nostra part, votarem a favor d'aquesta ajuda i d'aquestes bases. Contestar una miqueta per al·lusió, no per res, vull dir, perquè al final ja està tot dit, no té més. No? Primer, Josep, vol demanar-te disculpes perquè desconeixia la teva carrera professional. Vale? Sabia on te treballaves, però no el tipus d'això, no? Perquè de vegades, i no per tu, hi ha polítics que és molt relatiu mirar el currículum, no? Que molts polítics sabem d'on te treuen els d'això. Per tant, demano disculpes perquè no coneixia la teva carrera com a economista. Per tant, endavant. Segon, a mi m'agradaria saber doncs, com s'ho faran tots aquests ajuntaments, si és que endeutarem tots els ajuntaments de la comarca, perquè n'hi ha molts que han proposat aquesta proposta, no ens inventem aquí la granada sol. I l'altre és que nosaltres no hem dit en cap moment que no estiguem d'acord. Hem dit que no seria la nostra proposta, vale? I que no votarem, si no estéssim d'acord, votaríem en contra. I no ho fem. Ens abstenim simplement perquè creiem que s'han de donar ajuts, però no són els nostres. I com que no són els nostres que portaríem a terme, doncs no podem avaluar quin ajut econòmic donaríem d'una cosa que no seria el nostre tret de sortida. A partir d'aquí, jo el que li vaig dir a Josep Pol, era, tu et creus aquestes ajuts? I em va dir, sí, et creus la quantitat econòmica? També, dic, doncs porta-la al ple. Ja està, vull dir, al final, qui la fa és qui se l'ha de creure, no? No té més. La van debatir, la debatrem les vegades que vulgui, li agraeixo sempre que em truca i sempre hi he estat allà i hem parlat i hem d'això i ho tornem a fer les vegades que sigui. Ens posarem d'acord o no? Van debatre una ajuda alimentària, ens van posar d'acord i no hi va haver cap mena de problema. I al final són aquestes les qüestions que hem de portar a terme. Debat i ens podrem posar d'acord o no. I tothom lliurement i lliurement pot dir la seva. A partir d'aquí, qui no pren decisions no s'equivoca i qui no fa contrapropostes tampoc s'equivoca. Per tant, aquí ho deixo la meva intervenció i ja està, no cal tornar a remenar el mateix. Ja esteu tots? Jo per tancar aquest tema, vull l'última paraula. A veure, ha quedat ben explicat, ha quedat superclar. L'única cosa, Joan, que hi ha alguna cosa que no estic gaire d'acord amb el que has dit. Perquè aquí s'ha parlat de propostes i coses. Propostes no s'ha fet cap. S'han fet un escrit i s'ha dit això. Les propostes no s'han de fer política, s'han de fer a la cara. I llavors s'han de fer aportant l'estudi de viabilitat i l'estudi econòmic de tot el que s'hagi. No es pot dir, jo baixo l'IBI al 50% i punto, aquí s'acaba. Això no és una proposta. Els estudis s'han d'estudiar i s'han de fer i s'han de posar a la pràctica. I llavors s'ha de mirar. I s'ha de mirar la viabilitat de cada cosa. I llavors a partir d'aquí, i això, tu, el teu cas, és la postura d'oposició. I és normal, vull dir, estàs al teu lloc. Potser si nosaltres hi fossin com els altres ajuntaments. No hi ha cap ajuntament d'esquerra de la comarca que hagi tret l'IBE del 50%. El dia que em digui algun ajuntament de la comarca d'esquerra que ho hagi fet, Joan... Sant Martí i Sarroca. No és d'esquerra. Bé, no és d'esquerra. Joan, tranquil. I no et deixo contestar. I dic, jo seria l'última paraula. Per tant, si després vols anar a les xarxes, explica't el que vulguis. Però dic això, no hi ha cap ajuntament de la comarca, que he parlat amb alcaldes d'Esquerra, que hagi proposat aquestes postures. Les postures s'han de fer i s'han d'estudiar i s'han de portar i s'han de fer l'estudi de viabilitat. No es tracta de dir aquí, portem això i tira milles. No, Joan, ho sento. Va, a votació. No em deixes contestar, per tant, educació és... No, a votació. Educació és zero. Ja he dit l'última paraula, i és la meva l'última paraula, Joan. I tallaré tantes vegades com faci falta. Urbanisme.
Aprovació de la modificació de l'article 8 dels Estatuts de la Junta de Conservació del Polígon Industrial dels Fondos de l'Estació. Bé, això és, que com es va comentar ja amb la comissió, amb la Mercè, em sembla, és el polígon del Fondos de l'Estació que el contracte, bé, tal com se va començar, cada 5 anys s'havia de fer la renovació de la Junta de Compensació. I llavors ells van demanar a una junta si nosaltres estaríem disposats a fer que es fes automàtic, que no tingués de passar per ple, per la junta, per ells, i llavors denunciau a l'Ajuntament i van dir que de conya, perquè el que no volíem, el que volem és això, cada 5 anys automàticament es anirà prorrogant per 5 anys, sempre i quan l'Ajuntament o ells no diguin el contrari. Només es tracta d'aquest punt. Sí, sí, efectivament ho vam comentar a la comissió i de fet aquest punt, vull dir, agilitza la gestió i la facilita, per tant, res a dir, i estem a favor. I per nosaltres, de moment, millor. De les actes de la Junta de Govern, que ja les té tothom, que són les del febrer, març, abril i la 1 del maig. Com que tothom les té, doncs ja només es dona compte d'això. Mocions. Hi ha tres mocions que... Qui les presenta, les mocions? Bueno, vosaltres presenteu les vostres, no? Vosaltres dues i Què és del Consell de Comarca? Sí. Sí. O sigui, presenteu vosaltres les vostres. Comencem vosaltres? Bé, la primera moció ve una miqueta per fer una moció de cara al govern espanyol. No? No la llegiré tota, sinó que parlaré una miqueta de què parla. No? A Catalunya hi ha 97.531 expedients de regulació temporal d'ocupació que afecten un total de 718.801 treballadors i treballadores. El desató per força major representa el 93,5% dels presentats i afecten el 84,6% de les persones treballadores. El govern espanyol ha retallat el 55% dels fons a Catalunya per implementar les polítiques actives d'ocupació, que representa una retallada de 215 milions d'euros. Per tant, la Generalitat li tocarà rascar-se la butxaca. Per culpa de rebrot haurem de rascar-nos la butxaca. Ni tan sols no, l'anunci del ministre de Treball i Economia que comunicava un acord amb els bancs en el qual adelantessin les ERTOs, el cos aquest, fins que l'Estat pogués fer aquesta partida per poder fer front a tot això, ni tan sols els bancs s'han indignat després del gran ajut que els hi va donar l'Estat fa uns quants anys a avançar aquests diners. No? Molt trist de cara als bancs i s'haurien de fer mirar una miqueta tots. No s'ha complert. Per tant, hi ha persones aquí que fa més de 2 mesos que no cobren un duro. Vale? Per tant, el que demanem és, en primer lloc, exigir al govern espanyol que desencalli els tràmits per tal que totes les persones treballadores afectades per un ERTO cobrin les prestacions econòmiques de forma immediata, així com es resolgui totes les incidències i reclamacions. En segon, demanar al govern espanyol que exigeixi a tots els bancs que avancin el pagament de l'ERTO que encara no han pagat. I en tercer, fer arribar aquest acord a la ministra de Treball del govern espanyol. Creiem que és important que possiblement des dels ajuntaments, doncs, ojalà, no? Tots els ajuntaments d'Espanya en aquest cas doncs, ho fessin arribar, perquè tothom té problemes. A totes les famílies, encara que de vegades sembla que no, hi ha molts problemes econòmics i bastant complicats. I per tant seria, encara que els sindicats i tothom digui la seva, però que els ajuntaments agafem la bandera entre tots i anem al govern espanyol i diguem aquí s'ha de pagar i de vegades paguem coses que no toquen i aquesta vegada, com deia abans, ens hem d'arremangar i pagar perquè tothom pugui tenir aquests ajuts econòmics. Per tant, aquesta és la moció que portem a aprovació al ple i agrairíem que tothom pues, la votés a favor, lògicament. Jo, que el Jordà, que digueu. Sí, comença tu. Jo abans de començar el ple he demanat als portaveus dels grups municipals de retirar aquesta moció, no pel fet de que no és per votar-la que sí, no? Ni molt menys perquè realment, fa un mes enrere o 15 dies potser aquesta moció es podia tirar endavant tranquil·lament
i reclamar a l'Estat diguem, que pagués aquests pagaments pendents dels ERTEs. Políticament, és una miqueta també de dir, bueno, sí, és una reclamació social, és una reclamació que també ha fet sindicats, UGT i Comissions Obreres, també, però el fet de que reclamar això també es podien automirar nosaltres mateixos, a dir, els senyors de la Generalitat també diu que també les ajudes de pagament de lloguer que es van proposar per part de la Generalitat de Catalunya no s'han pagat. També es podia fer una moció contràriament contra la Generalitat en aquest sentit, no? Però entraríem una guerra que potser ara no és el moment polític de fer-la, no? Que el moment és ajudar la gent i reactivar l'economia, que amb això tenim d'estar tots junts i treballant conjuntament per tirar endavant. La Generalitat, per exemple, ahir sortia que ha rebut més de 630 i pico mil milions, no, perdó, mil, no, menteixo, més de 630 i pico milions d'euros, de la qual la Federació de Municipis de Catalunya n'ha reclamat que una part s'enviï als municipis per fer palesa, diguem, els problemes que tenim els ajuntaments per fer front a les ajudes socials i a les despeses i les pèrdues, perquè també això és una cosa important que Josep Pol no has comentat abans, suposo que en Regidor Díaz comentaràs, són les pèrdues que tenim els ajuntaments respecte al que està passant amb el Covid. Per tant, un dels problemes de poder ajudar la gent és que tenim unes pèrdues molt importants que estan afectant els nostres pressupostos. Per una altra part, el 2 de maig hi havia una prestació a unes 800.000 persones on es va destinar un import de 733.000 milions d'euros, una de les xifres més altes de la història que ha arribat a Catalunya, diguem, des de l'Estat. Amb altres potser conceptes hagi arribat més diners, però en aquest sentit. I francament, els sindicats, Comissions Obreres i UGT van ser els primers a posar el pit al cel amb l'Estat i l'Estat va respondre d'aquesta manera fent el conveni, com has dit, amb les entitats bancàries per avançar els diners. Dic, és una moció per votar que sí, però penso que ara el moment, teòricament, que s'ha solventat aquest problema i s'està pagant. Sí, queden pendents perquè hi havia molta revisió de documentació, que hi havia molts problemes amb la revisió de documentació que va fer endarrerir aquest pagament. Per tant, aquestes revisions s'estan fent i s'han fet i a partir del dia 10 hi havia el compromís de l'Estat de liquidar el màxim d'aquestes prestacions que es tenien. Per nostre votarem en contra d'aquesta moció. En contra. Bé, nosaltres, Joan, sí que votarem a favor. És evident que les prestacions d'ERTE haurien d'haver estat abonades a totes aquestes persones des d'un bon inici, però em sembla una mica curiós, no? Perquè ja està bé que des dels ajuntaments és evitat, que des del món local hem de fer pressió. I em sembla curiós que entri aquesta moció des d'Esquerra, perquè bueno, sé que l'ha presentat a molts ajuntaments, i, ostres, dius, presenteu aquesta moció als ajuntaments, al món local, però en canvi el lloc on realment s'ha de negociar i es pot negociar més frontalment, que és el Congrés dels Diputats, allà el partit d'Esquerra es digna a pactar sense res a canvi i negociar amb el propi govern espanyol. Dius, ostres, està molt bé totes aquestes mesures que diem, per això nosaltres hi votarem a favor, però ostres, potser aquestes directrius que venen de presentar mocions als ajuntaments potser s'haurien de fer, no sé, per reflexionar, s'hauria de pressionar i negociar on realment toca per fer pressió, que és el Congrés dels Diputats. No ho sé, simplement és la nostra opinió. Puc contestar? Sí, sí. No, perquè després del relat que m'has fet abans, ara he de preguntar. Puc dir una cosa? Nosaltres som Entesa. Ja t'ho vaig dir un dia. No, i agafem les mocions dels partits que vulguem i les portarem a terme. Perquè nosaltres tenim un avantatge, cosa que hi ha partits que es presenten per cicles, que no ho poden dir, nosaltres anem per lliure. Vale? Per tant, nosaltres, Entesa, el Congrés dels Diputats, no té representació. Vale? Nosaltres estem presentats sota Esquerra a les eleccions municipals. Vale? I jo, com a persona, estic al Consell Comarcal per Esquerra. Però Entesa és Entesa. I si Junts presenta una moció i ens sembla que nosaltres també la presentem, com hem fet moltes vegades, ens hi posarem amb el titular. I si el PSC ens sembla que ha de presentar una moció, també ens hi posarem el titular, perquè nosaltres no ens devem a ningú. Vale? A partir d'aquí, cadascú que faci la demagògia política que vulgui. Aquí venim i tal. Com sempre hem fet, Entesa presenta aquesta moció, que és sortit d'Esquerra Republicana. Sí, no ens n'amaguem, i per això ho posa, cap problema. I si Junts en presenta una altra, sí, com bé posarem el logo d'Entesa i també la presentarem, perquè no ens devem a ningú. Per tant, Entesa,
ha agafat una moció d'Esquerra que presenta tots els municipis i la porta al ple. És tan simple com sí o no? Està. No, no, sí, em sembla molt bé, però potser tinc problemes de visió i el logotip d'Esquerra Republicana no l'havia vist. Segurament ha sigut així, eh? Vull dir, per tant, els vots municipals que van per Esquerra o per Entesa? Per Esquerra. Ah, molt bé, ja està. Vale. Ja està. No, perquè vull dir, a vegades es fan servir les cicles, no? Depèn el que interessa, es fan servir unes cicles o unes altres. Jo simplement et dic que jo he vist aquesta moció presentada a molts ajuntaments que l'ha presentat Esquerra i simplement té respost que nosaltres votaríem a favor, però que allà on s'ha de negociar realment és el Congrés dels Diputats. Perfecte. Ja està, simplement això. Possiblement, jo personalment, parlo jo personalment al Congrés dels Diputats. No, no, ara no hi hagi d'anar a negociar res. No, no, no. Però ja està, per entendre aquí. Vale, vale. Segurament tinc problemes de visió. Bé, bueno, ja el Jordà en contra, a favor i a favor, no? Vale. Un altre, Joan? L'altra moció fa referència al transport públic. Aquesta moció la vam presentar el 2 de març i fa referència, doncs, això, al transport públic, és una reclamació per la millora del tren en concret. Tenim una comarca que es comunica amb Barcelona, que es comunica no gaire bé, ho podríem millorar, la comunicació amb Barcelona, i el que es demana amb aquesta moció, en resum, és que es doblin les franges horàries, és a dir, que els trens que actualment paren a Vilafranca ho facin a Sant Vicenç i els trens que paren, que acaben el seu recorregut a Martorell arribin a Vilafranca. Això faria, doncs, que es doblés la quantitat de trens que passen per la Granada, per Vilafranca, i amb tot això facilitaria, doncs, la vida de molta gent que fa servir el tren per anar amunt i avall. També es reclama, entre d'altres, que la combinació entre la R4 i la R8, que és la línia que va a la Universitat Autònoma, també millori la freqüència de pas, i si més no, i si no es pot, perquè crec que en aquella línia hi ha algun problema, doncs com a mínim que es coordinin els trens perquè la gent no hagi de fer llargues esperes. En aquest escrit, en aquesta moció que presentem, hi ha un seguit de peticions, perquè la fèiem conjuntament amb altres municipis, val? Però concretament a la Granada demanàvem, doncs, això, l'augment de les freqüències de pas, també demanàvem la millora de la seguretat, sobretot a les andanes, demanàvem la instal·lació de l'ascensor, el que porta, que comunica amb el fondus d'estació, i també demanàvem la millora de l'accessibilitat, senyalitzant, doncs, quan venen els trens que són accessibles, doncs senyalant en quin lloc es para aquella porta, perquè si no, no, quan has descobert on para el tren i on pots accedir, ja t'ha marxat. Val? I, bueno, ens hauria agradat que aquesta moció s'hagués presentat o l'haguéssim pogut debatre, perquè haguéssim pogut incloure potser alguna aportació vostra, però bueno, aquí està i esperem que voteu a favor. Bé, nosaltres és evident que votarem a favor, no? Perquè la connexió i la freqüència dels trens és un dels punts que ha de millorar en la R4. Però cal dir que el dia 11 de març aquí a l'Ajuntament es va celebrar una reunió amb els responsables de DIF i amb els responsables de Renfe per tal de les obres que afectarien a l'estació de la Granada per l'inclusió del tercer carril ferroviari pel corredor del Mediterrani. Precisament va ser en aquesta reunió, no?, quan alguns dels membres de l'equip de govern vam adoptar el compromís per part d'aquests responsables que s'instal·laria un ascensor que aniria soterrat i per primer cop l'estació de la Granada disposaria d'un pas segur entre les vies. És veritat, no estava primer en el primer projecte i arran d'aquesta reunió vam adoptar el compromís, doncs, de que així es fes. Ja et dic, hi votem a favor i esperem, doncs, que aquestes obres, quan es portin a terme, hi haurà la construcció, doncs, d'aquest nou ascensor i per fi tindrem un pas segur i soterrat de l'estació. Puc dir una cosa? Jo? Dic-ho jo, el tema de l'unió, la moció de l'unió estem a favor, com o no, amor. En l'àmbit de circulació ferroviària, una persona té una disminució, si el maquinista veu una cosa, no pot marxar a l'estació fins que aquesta persona no ha accedit al tren. No crec que està dit el reglament de l'Ia. Respecte al tema dels horaris, ja
està clar que tenen de passar més tren, però el problema que tenim al futur passat que tenim a Barcelona. El que va dir és el problema que tenim greu, que és Barcelona. El futur passat que tenim a partir d'Hospitalet, Sants, Catalunya, Passeig de Gràcia, és el que comporta que les freqüències de tren no puguin ser millorades. L'allargament fins a Sant Vicent de Calders és lògic, és lògic. Donaria més servei o que estigui fins a l'Hospitalet fins a Sant Vicent de Calders es podria incrementar aquest. Que parem aquests horaris de tertúlia. Estem ben d'acord amb aquesta proposta. A partir d'aquí, de la reunió de l'11 de març, que va produir a l'Ajuntament, ja no posa una informació que no hi ha, i partit també es va fer el 3 de març una proposta de declaració a la nostra estació, és una cosa a part, perquè de partit quan ens entrem a la reunió, que és el que és interessant pel municipi i per la ciutadania. Com tots bé sabeu, va sortir una notícia cap al final d'any passat, que al novembre, més o menys, que sortia la licitació d'obres de mapa per la remodelació o instal·lació del tercer carril des de Martorell fins a Sant Vicent de Calders. Vale? Estava en un import de 3.173.000 euros. Vale? Més o menys, si fa no fa. Lògicament, quan va sortir aquesta notícia, que ho fem una publicació, ja ens explicarà l'Ajuntament quines negociacions s'està fent. En aquest moment no havia fet cap negociació des d'aquest Ajuntament, perquè precisament l'obra o la licitació d'obra era per tirar un carril a la via. Per tant, l'Ajuntament aquí no pinta res perquè era dintre del pla europeu d'adaptació de l'ample europeu, per tant, és una inversió que té diners d'Europa, vale, per la implantació d'aquest tercer carril per l'ample europeu, per tirar mercaderies, que hi havia vies d'Aves, doncs estava destinat per aquí la marca de vies. Per enllaçar el port de Barcelona, el port de Tarragona, per tant, una infraestructura molt important per tenir un moment de marca de vies. Quan vam començar a veure el projecte, un projecte que vam aconseguir, vam veure, i el que ens va xocar és que el projecte posava molt explícitament que les obres no afecten a les estacions. Directament es posava que no havia diners per remodelar les estacions. Clar, això es va xocar molt, que dic, escolta, si faig una obra de tant tamany, estirant de col·locar les vies, les estacions que toquen per massos per adaptar-les a aquests amples nous, tant la Pineda de Catenària, el punt de Teresa de Corrent, i a nivell d'elements de seguretat, semàfors i control de via. Per tant, vam insistir per fer aquesta reunió amb Adif, amb Renfe, i l'empresa que va redactar el projecte, vale? I vam arribar a aquesta reunió, que vam fer l'Ajuntament, i llavors que, lògicament, els que vam posar a la taula, vostès han presentat un projecte de que fan un moviment de vies, la via actual cap a Vilafranca segueix igual, la via segona en direcció a Barcelona la transcorren vostès amb una partadera de mercaderia de 750 metres, i les dues vies que tenen una partadera eliminen una i fan direcció a Barcelona. Com passen vostès de la via de l'andana Vilafranca a l'andana de Barcelona? Dius, això vostès no ho han pensat. Si ens foten un tren de mercaderies allà enmig, actualment amb un pas entre vies, que tenim a peu de via, com passa la gent d'un costat a un altre? Clar, va haver una reflexió a la taula molt, molt important, perquè dius, vostès fan una actuació aquí molt bèstia per fer el canvi d'instal·lació del tercer carril, eliminen l'andana que tenim nosaltres a Barcelona, posaran un tren de mercaderies al mig i com passa la gent per entre vies. Aquí va haver una reflexió, lògicament, les tres parts que estaven de representant de l'ENS ferroviari, doncs, bueno, lògicament, doncs, va arrencar el compromís d'aquesta remodelació de l'estació a nivell global per, tal com ha dit el Ricard, diem, doncs, fer la construcció, diem, del pas soterrat, també amb els ascensors per a les persones amb dificultat, vale? I també va sortir un tema que segur que preguntareu, és el tema de la passarel·la dels nassos. Vale? Aquí, com sempre, DIF sempre fa jo no sé, jo no m'acuerdo, jo no sé de quién es eso, no sé de quan serà. Vale? Això no es va poder tancar, s'ha de dir ben clar, no es va poder tancar aquest tema, va haver el compromís de tornar més endavant, lògicament, primer, ho important era aquesta primera reforma de l'estació, amb aquests, diem, passos soterrats, amb passarel·la, aquesta passarel·la teòricament quedava apartada, però bueno, nosaltres vam arrencar el compromís aquest principal era d'eliminar d'una vegada per totes el pas entre vies de l'estació de la Granada.
lògicament, i modernitzar-la també, pues, que era un objectiu principal. Ja dic, el pressupost d'aquestes fases que es faran ara no està inclòs aquest moviment, però lògicament estem a l'espera que ens arribi, diguem, el pressupost d'aquesta segona fase d'obra, o tercera, perquè hi ha diverses fases d'aquesta obra. Hi ha la primera fase d'adaptació del que és l'estació en si, comportarà l'eliminació d'una via per fer, diguem, les obres d'adaptació, i lògicament hi ha una fase 2 que ja és la instal·lació del carril, tercer carril, diguem, d'ample europeu. Per aquesta informació del que volia portar jo amb aquesta moció, lògicament estem a favor, lògicament perquè el tema de d'horaris s'ha de millorar, i lògicament les estacions d'aquesta línia han de millorar-se perquè moltes estan en un estat lamentable. Molt bé. Puc dir una cosa? No, torno a preguntar. Dues qüestions. Jordà, t'ho diré ben clar. Si en una reunió dius que ets capaç de canviar tot això, t'has equivocat de feina. T'ho dic ben clar. Perquè les reunions amb Adif precisament no aclareixes mai res. Per tant, jo crec que lògicament la reunió la vau tenir, però si Adif decideix invertir a la línia, la proposta lògicament és de millora, t'escolten, però qui realment diu anem a invertir és Adif, no que l'Ajuntament de l'Anadi inverteix. No, no, la sensació que deies que gràcies a la teva reunió has invertit. Jo el que vull deixar clar és que ells anàvem amb una intenció d'explicar-nos un projecte i nosaltres els vam fer reflexionar una cosa tan absurda com que talles una via, ens talles el pas d'entre vies, dius, però vols que passi la gent? Perfecte, ja d'això. I l'altre és una cosa que ha dit el Ricard, que és veritat, l'estació mai ha tingut un ascensor, no l'ha tingut i el tindrà gràcies a les obres. Perfecte, però recordo que quan es va fer els fondos de l'estació hi havia 50.000 euros de remanent per fer l'ascensor i l'Ajuntament de Torn, l'equip de govern, va decidir no fer el servir per fer l'ascensor. Per tant, que si no està fet a dia d'avui és perquè es va decidir en el moment de no fer-se. Vale? Per tant, que està molt bé i estem d'acord i ojalà hagués arribat fa 10 anys enrere, que tenim ascensor, perfecte, gràcies a DIF, sí, però en aquell moment ja hi eren els diners per fer l'ascensor i no es va decidir no fer. L'ascensor era per anar al polígono, Per pujar l'ascensor i per això. No, per anar al polígono només, l'ascensor. Bueno, és el tros que tens per pujar, no? Sí, però no per anar a l'altre cantó de via, Però que ja hi podia... Era pel polígono. Sí, però hi hauria pogut veure un ascensor i aquella passarel·la. Però la passarel·la per anar al polígono, Vale. És que el problema que ens va posar aquí, que sempre s'ha discutit, és perquè ningú es volia fer càrrec del manteniment d'aquell ascensor. I per això no es va fer. Ni a DIF, perquè a DIF va dir que ell allà no hi pintaven res, i el polígono tampoc. Clar, si era fer càrrec l'Ajuntament, tothom ens van dir que no l'hi poséssim. Inclús es van mirar de buscar un... Bueno, és igual, no cal... Sempre no, acabo que contestaré. Precisament, vau estar 4 anys governant. I aquí sí que... Entesa no va estar 4 anys governant, els últims 4 anys no va estar governant, o Esquerra, o és que al final, no sé. No, perdona. Jo crec que al final, no, és que al final poder... No, és que, home, no va estar 4 anys governant. Sí, jo sempre he sigut d'Entesa. D'acord. I sempre ho seré. D'acord. Tu poder, les pròximes canvies de cicles. No, jo només et diria que en aquells 4 anys que vas estar governant, sí que podries haver fet servir els diners de la telefònica. Veus? Aquell moment sí, perquè era una inversió patrimonial. No t'ho vas mirar bé, llavors. Ojalà els haguessin fet servir. No estaria ja està tot dit. Sí. Sí. Llavors hi ha una altra moció que la presenta... El Consell Comarcal. La defenses tu o què? Sí. Llegeixo només la part... clar, no cal. O que llegeix, és una mica o què? No, socioeconòmica de la... Clar, com que també la van posar al Consell Comarcal, vull dir... Moció per una recuperació socioeconòmica des de la proximitat. El Consell Comarcal presenta aquesta moció a grau de la crisi generada per la política que ha fet tota la nostra societat de forma estructural. I des de totes les institucions i des de la societat civil Sí. Modificar la llei orgànica del 2012, estabilitat pressupostària i estabilitat financera, la modificació ha de permetre que els ajuntaments puguin disposar de la totalitat del superàvit generat l'any 2019 i els romanents dels anys anteriors.
Segon, flexibilitzar la regla de despesa i estabilitat pressupostària. A més, aquells ajuntaments que han d'aplicar o estiguin aplicant plans d'ajustament econòmics, financers o de sanejament han de poder accedir a liquiditat i finançament mentre duri la situació de crisi. Tercer, flexibilitzar les mesures de contractació pública per dotar de major agilitat i capacitat per impulsar les mesures de reactivació socioeconòmica. Cal també flexibilitzar la gestió i contractació de personal dels ens locals amb mesures per facilitar i incentivar les jubilacions anticipades que faciliten noves contractacions en sectors necessaris per afrontar la reactivació. Quart, que l'única limitació per la destinació dels recursos propis sigui que s'hagin de destinar a despeses i projectes vinculats a la recuperació socioeconòmica dels nostres municipis i a la nostra societat. Cinquè, demanar la participació i planificació conjunta dels Consells Comarcals i Ajuntaments amb el Govern de l'Estat i Govern de la Generalitat i el calendari del desconfinament, que necessàriament haurà de ser gradual i amb les màximes garanties sanitàries. Sisè, instar el Govern de l'Estat a l'aprovació d'un pla de liquiditat extraordinari per als ens locals al marge dels fons de cooperació local, destinada a la recuperació social i econòmica dels municipis atenent a les seves particularitats, nombre de població, col·lectius amb risc d'exclusió, impacte d'emergència sanitària, destrucció de llocs de treball, tancament de pimes, cooperatives o comerços locals. Setè, instar el Govern de Catalunya a l'aprovació d'un pla de reconstrucció social i econòmica que defineixi les inversions previstes i impulsi actuacions normatives econòmiques i de tot tipus per protegir els col·lectius vulnerables. En aquella línia i per donar resposta a les noves necessitats cal que es replantegin els contractes programa de manera immediata i sostinguda en el temps. I impulsar sectors vitals, les petites i mitjanes empreses, economia social i autònoms, nova llei de governs i finances locals i una nova generació de plans de millora de barris que refonguin la rehabilitació energètica i la inclusió social. Ja està. Bueno, com heu pogut veure, aquesta és més que res, negar el Consell Comarcal, que no podria ser d'altra manera, és demanar... Ho aproven tots els grups, És demanar que tots els ajuntaments, ja que és el Consell Comarcal, en definitiva és demanar a l'Estat i a tothom més ajudes per tot, perquè sobretot el remanent que hem dit abans, que es pugui aplicar doncs, per totes les despeses, i bueno, ajudes socials i de tot. En definitiva, es tracta d'això, de demanar... Són mocions que normalment es fan gaire doncs, més col·lectiu, que sembla que en tinguin més força, que tot i així la força que tenen queden... Bueno, tu també ja saps el Consell Comarcal que la van aprovar. Sí, totalment d'acord. I tot el que vingui per ajudes, puc parlar? Sí. Vale. Tot el que vingui per ajudes, ens hi trobareu. Sempre ens hi heu trobat i sempre ens hi trobareu, no? Independentment que ens posem d'acord o no, però la base sempre hi serem. El que està clar és que la base de tot són els ajuntaments, siguin grans o petits. El Consell Comarcal és un ent superior que recull totes propostes d'ajuntaments i que d'una gestió concreta a nivell comarcal. Però què menys no? que aquest ens una miqueta més gran es posi davant de tot això. No? Per tant, nosaltres lògicament hi votarem a favor i no hi ha cap mena de problema. Informe. Comences tu? Vale. Bona nit. Bueno, jo volia informar sobre la direcció que mantindrà la Festa Major i és que tot i tenir pràcticament tancada la programació de la Festa Major d'aquest any, des de l'Ajuntament de la Granada som realistes i sabem que com a tal, no, com la coneixem, no es podrà realitzar degut a la situació d'incertesa provocada per la crisi derivada de la pandèmia. Bueno, un dia parlant amb el Joan, ell ja em va dir una mica la seva visió, que el millor seria anul·lar-la i possiblement hagués sigut el millor, sí, hagués sigut el més fàcil. Però des de l'Ajuntament ens resistim a perdre aquest any un dels elements més importants del nostre patrimoni cultural, creiem que ens caracteritza. Així que no tirarem la tovallola i ens neguem a donar per perduda la celebració d'aquesta tradició, perquè la cultura és un bé de primera necessitat.
Llavors, el que vam fer és crear juntament amb les entitats i vam decidir posar-nos a treballar per tal de trobar una fórmula que permeti celebrar un nou model de festa major adaptada a la situació actual. També voldria comentar que els actes més rellevants els traslladarem a l'octubre, on els podrem realitzar durant la festa del most. Així que aquest any apostem per fer córrer la imaginació i crear una festa de proximitat, una festa local on donem ple suport a les entitats, una festa major solidària, una festa major marcada per la voluntat de contribuir a reactivar l'economia local, impulsar joves talents i donar visibilitats a artistes del moment, sobretot pensant en el gaudi i la seguretat de tothom. Llavors, la festa major d'enguany no serà en el format habitual, sinó que ens hem hagut d'adaptar perquè tots els espectacles siguin a l'aire lliure i d'aforament reduït, en què es pugui respectar les distàncies i aplicant sempre les mesures higièniques. Llavors, per presentar, un dels primers actes que sí mantindrem serà el pregó, on tinc l'honor ara i aquí de dir al pregoner que és una persona que és història viva del nostre municipi. D'ell diuen que és un home honest, treballador, humil, arrelat a la Granada i amic dels seus amics, però sobretot una bona persona en majúscules. El Josep Vives és un home molt involucrat al nostre municipi, participatiu en moltes entitats durant molt de temps i dedicat en cos i ànima al seu negoci, que Viures Vives, que l'any passat va celebrar el seu centenari. I és per això que creiem que el Josep és la persona idònia per ser pregoner d'aquesta festa major. El nostre compromís en aquest any serà fer possible una festa major diferent. No sé si teniu alguna cosa a dir. No, més que res, perquè vull deixar clar, a veure, era la meva proposta personal. Sí, opinió, sí, vale? Sí. I quan ens vam reunir fa 3 setmanes no hi havia res clar. També dic que la mantinc, vale? Que jo no la celebraria com a festa major com a tal, vull dir, tampoc no ha de ser un problema, vull dir, és la meva visió, vale? Però que també dic que si les entitats o el format canvia i es vol fer una cosa on la sanitat, la seguretat de tothom sigui lògicament la que perduri, no seré jo qui estigui en contra. L'únic que, vull dir, la meva opinió és una, la del grup pot ser una altra totalment diferent. Vale? I a partir d'aquí, també, ja t'ho vaig dir un dia, i m'agradaria que abans de venir un ple i explicar, tal com fem comissions, em van fer dijous, que haguéssim tingut una comissió i em haguéssim parlat. Però no per res. És com el tema del pregoner, històricament, tots els ajuntaments, no nosaltres, sinó tothom, feien comissions i ho explicaven i el debatien. Mai ningú s'ha posat en un pregoner. Al final no té sentit, vale? Perquè al final les persones que es plantegen, i en Josep Vives va estar precisament una persona qualificada amb una trajectòria professional a l'Arenada, com pocs, per tant, es mereix fer el pregó, vull dir, lògicament, no? Però agrairia que de cara a la festa del most, si es vol replantejar la festa com a tal, que tinguem una comissió, no mi, sinó amb el responsable de l'entesa que està en aquesta comissió i puguem debatre tema. Ja no pel fet d'explicar, sinó simplement que podem tenir alguna proposta com altres hem tingut per millorar. Simplement és això. Crec que el diàleg abans ens posem d'acord o no, sempre és bo. Per això tenim una altra vegada que, una altra vegada abans del ple, que fem una comissió i en parlem. Per la nostra banda, cap problema. Ho tindrem en compte. La veritat que si no la vam realitzar és perquè com que la teva opinió va ser tan clara de no fer-la, vaig dir, pues, per què exposarem un sistema que no creies? Saps? Però bueno, sí, ho tindrem en compte. Ara que ja ho tenim tot treballat i lligat, podem exposar-ho i si teniu alguna cosa a portar, pues benvinguda sigui. Cap problema. Ja t'ho dic, és la meva personal. Sí. Que la meva personal va quedar com a personal i no com a grup polític ni defensar la versió política de cada grup. Clar, llavors no, tampoc no té sentit que basant-se en la meva opinió no facis una comissió. Per això ho dic, vale? És la meva opinió. Bé, em permets un incís. No, però dic que això ho poden atestar tothom, pot dir tothom que jo amb el tema sanitari els estic marcant molt
el tema sanitari, evidentment, per aquesta festa major pugui complir-se, diguem-ne, fer-se, diguem-ne, en unes condicions, diguem-ne, sanitàries correctes i que no hi hagi cap problema. Això em puc donar fe i poden donar fe. I també que estic marcant una miqueta en aquest sentit, jo, també. Però, bueno, dit això, l'àmbit sanitari, vale? Bueno, començo amb les dades, diguem-ne, del que està comportant aquesta pandèmia al nostre municipi. A veure, quan hem des de buscar dades als ens públics i a la Generalitat i Diputació Comarcal, bueno, hi ha un ball de dades, no? I el CatSalut també, pues, et porten dades que, diguem-ne, que costa una miqueta estreure la realitat del teu municipi, no? Per desgràcia, el nostre municipi, almenys amb dades oficials, no hem aconseguit treure la informació i tens de fiar-te una miqueta del boca a boca del que tots sabem i pel que explica un o explica un altre, doncs, lògicament coneixem. No? Oficialment tenim 3 persones que han mort per l'enfermetat, vale? Dintre d'uns 17 casos positius que ha hagut al municipi i uns 61 casos sospitosos que s'han detectat. Aquestes dades són d'ahir a la nit, vale? Per tant, són les últimes actualitzades. I sí, lògicament, a nivell comarcal sí que podem dir que hi ha hagut 170 defuncions, per desgràcia, a la nostra comarca degut a la pandèmia del Covid-19. Recomanació des de Regidoria de Sanitat, dius, el problema no l'hem tancat de cop. Hem de seguir treballant, hem de seguir protegint-nos. Aquesta pandèmia no l'hem guanyada encara. Sí que estem fent passos de gegant per tornar a una normalitat. Per tant, les recomanacions s'han de seguir, el tema de distanciament social, mascaretes, les autoritats sanitàries no ens ho diuen perquè sigui una cosa que li surt així, que ells ho diuen i punto, és una realitat que tots tenim tenint en compte, que sí, hem fet un passet molt important per tornar a la realitat, però estem convivint encara amb aquest virus, per tant, fins que no hi hagi una vacuna hem de seguir treballant, diguem, tots plegats, diguem, per lluitar o evitar, diguem, que aquesta pandèmia o aquest virus ens torni a fer mal. Les visions que hi ha de cara a la tardor no són molt, diguem, almenys els experts no ens donen moltes esperances, però bueno, si aconseguim, diguem, treballar tots junts per combatre aquesta i seguint les mesures, penso que ens en podem sortir. En l'àmbit sanitari, dintre de tota la pandèmia, aquestes setmanes de confinament, pues, lògicament, pues, s'han fet una sèrie d'actuacions, no? Diguem, una miqueta encaminades, diguem, ajudar la gent, ajudar a protegir la gent, sobretot a les persones que estaven actives al nostre municipi, ja sigui tot el tema brigada, els metges, vale? I també els voluntaris que han fet el servei. El Joan ja ho ha dit abans, per tant, no m'estendré, diguem, amb els agraïments a tots els voluntaris, però bueno, s'han aconseguit les mascaretes 3D, que es van aconseguir amb una empresa propera aquí a la Granada, a part també els hidrogels que es van aconseguir, que cedís, diguem, aquesta important perfumeria que ja van fer esmena a les xarxes, a part de tot el tema de distribució, també una proposta que va arribar també a vosaltres del tema de distribució de mascaretes, lògicament, tot el tema voluntariat i la proposta també de la Marta Romeu, que va ser també la que es va donar a la taula, diguem, l'oportunitat de poder tirar aquesta proposta, vale? Pues amb el grup de voluntàries, el gran treball també fet per el Ricard, amb el tema de còpia de materials i de tot l'equip de govern, lògicament, també agrair-ho. També tinc d'agrair-ho, tinc de dir públicament, perquè en un moment la regidoria de benestar social, medi ambient i sanitat vaig tindre un col·lapse quan va patar tot el tema de la pandèmia, però lògicament vull donar les gràcies també al resta d'equip del govern de l'ajuda que m'ha donat també en aquest sentit, perquè la quantitat d'informació que vam començar a rebre de què era el virus, què no era el virus, què es podia fer, què no es podia fer, ara pots fer, ara pots fer, va ser teòricament impossible de controlar, perquè eren correus i més correus diaris des de la delegació del govern, des de la Diputació de Barcelona, des del Consell Comarcal, des de la Generalitat de Catalunya, des de CatSalut. Per tant, era una quantitat d'informació que vam tindre de controlar, diguem, en poc temps i amb molta mesura, no? En aquest sentit, també, en l'àmbit de benestar social, també vull donar les gràcies a tots els regidors d'aquest Ajuntament, dels grups municipals, per la proposta que vam fer de les bases d'ajut a alimentació. És unes ajudes de base d'alimentació que es van treballar molt intensament amb els tècnics de benestar social. Es van fer diverses propostes, diguem, en un principi abarcades en 3 línies de treball, 3 línies que abarcaven lloguer, que abarcaven serveis bàsics, de llum, aigua i gas, i de l'alimentació.
Però el fet de declinar-nos a una sola ajuda va ser, diguem, el fet que ja portàvem més de 10 ajudes destinades des de l'Ajuntament per tema d'alimentació, i al Consell Comarcal les principals ajudes que estaven demanant-se eren en aquest sentit. Per tant, els tècnics de l'Ajuntament ens van donar, diguem, la visió clara de quin era el problema al nostre municipi i a tota la comarca, per això es van declinar, diguem, a fer aquesta ajuda que està encara vigent fins al 30 d'aquest mes, vale, pel tema de l'ajuda a l'alimentació i a l'adquisició d'aliments bàsics. Per això, torno a repetir, agrair a tots els grups municipals, diguem, a la feina també de poder aportar el seu granet de sorra per tirar endavant aquestes ajudes. Vale. En principi, poca coseta més, no? En l'àmbit de medi ambient, vale? En l'àmbit de medi ambient hem tingut autèntics problemes al municipi. En principi també, també problemes que va haver-hi amb la mancomunitat Parés Garraf, amb el tema de recollides dels residus. Estava ben clar que els protocols que s'havien seguit eren molt estrictes, les rutes eren molt complicades, amb ERTEs pel mig, meitat de personal, era un problema de poder fer aquesta recollida, i hem d'agrair que la mancomunitat assegurés aquesta recollida, dintre que alguns dies, els dies de recollida han sigut variables, no s'ha pogut complir el 100% els dies de recollida, o millor que millor no feia la ruta sencera perquè havia omplert, i això també ens ho van fer saber des de la mancomunitat, de que el volum de residus que s'ha recollit ha sigut per triplicat del que recullen normalment degut a aquest confinament de la ciutadania. Hem tingut molts problemes també de mala praxis a l'hora de llançar les escombraries i de fer la recollida selectiva i també miqueta amb alguns punts del municipi. En breu farem comunicació perquè també hem detectat una zona que s'envolta cap a l'Avinguda Gaudí, que és una zona que hem tingut molts problemes amb tema de residus, de llançament de residus, de mala praxis a l'hora de llançar els residus. Per tant, farem una actuació a la zona, a part de que s'ha fet, diguem, pel Pipicant que s'ha col·locat, s'han desplaçat els contenidors, però també hem fet un petit, diguem, mirament d'aquella zona que està passant expressament, i també hem analitzat també els contenidors que tenim al costat de l'estació de la Granada, uns contenidors que quasi no es fan servir. Vale? Per tant, properament farem un moviment d'aquests contenidors per intentar suavitzar la zona colindant, diguem, de la Rambla Gaudí. A veure si podem fer una miqueta també de millora en aquesta zona de distribució de les escombraries. Però bé, pròximament ja ho farem. També una altra presa de decisió que s'ha pres, i bueno, penso que ja també la Rosé de Badiro, és el tema dels contenidors de la poda. És un contenidors que no sé si per les pluges encara s'estan fent servir molt més, lògicament per tema de la poda que s'està realitzant al municipi. Per tant, hem decidit que sigui un servei més al municipi, per tant que seguirà l'ús i seguirem posant els contenidors al carrer perquè la gent pugui fer... Sí, tant. Doncs justament aquesta setmana, crec recordar, a l'Avinguda Catalunya hi havia poda tirada a terra, sense contenidor, que he pensat, ostres, hi ha el servei, doncs... Pues... No, una altra cosa, i amb això torno a la raó, una altra cosa és diem, la informació que està donant la ciutadania, es té de millorar, és a fer més campanyes, lògicament, però que no és un problema que hem tingut aquí a la Granada, si ho veus les xarxes, molts regidors de molts ajuntaments han posat les seves pròpies fotos i els seus propis comentaris en aquesta de denúncia de que és la mala praxis que ha realitzat la gent durant aquesta pandèmia, que és una cosa que per desgràcia es passa el dia de cada dia, però que s'ha fet més forta durant aquesta pandèmia. Avui mateix, a darrere l'església, algú ha deixat mobles. Ja. Avui mateix, voluminosos. Clar, s'hauria de mirar bé en què podeu fer. Home, en aquest sentit també puc dir que bueno, ja hem estat parlant amb l'equip de govern i doncs, amb aquests llançaments que es fan, diguem, de cartons, estem intentant mirar de localitzar qui els tira. Vale? Pues, amb seguiment, diguem, a vegades la gent també és tan que llença les coses i deixa pistes de qui és qui ho llença. No? Pues, que estem fent algun seguiment en aquest sentit, amb aquestes males praxis, per enviar cartes, diguem, de comunicació. I bueno, si Déu's en guard, pues, algun dia tenim ordenança, diguem, d'incivisme, doncs podem fer un règim sancionador en aquest sentit. Bé, amb altra banda, ja per acabar, també doncs, comentar que estan ara mateix actives les beques de Casal d'Estiu, vale, que van començar la setmana passada.
També es van treballar les dates amb els tècnics de benestar social de l'Ajuntament, conjuntament amb la regidora d'Ensenyament. El fet de que aquest dijous hi hagués la reunió amb tots els pares i tot això, doncs, va generar doncs, també un comentari que era lògic, no? Dir, escolta, m'han començat abans la presentació de beques de sol·licituds de beques a casal d'estiu i encara la gent li faltava saber com es distribuiria o com es faria aquest casal d'estiu. Per tant, diem, els tècnics i la regidoria va decidir diem, allargar el plaç fins a aquest pròxim divendres dia 12, perquè la gent ja sapiguent el funcionament diem, del casal d'estiu, doncs, qui necessités aquesta beca doncs, pogués fer la sol·licitud ja acorde amb la realitat del que serà aquest estiu. Aviam, a les xarxes veu publicar, referent al casal d'estiu, els infants empadronats al municipi rebran una bonificació del cost del casal. Nosaltres ens hem quedat molt parats. Bé, quan... Si et sembla això podem fer-ho sí. A pregs i preguntes, perquè potser no em correspon a mi com a regidoria, no? Si us sembla, podem fer la pregunta, no? Però no a mi en aquest sentit, vale? Però bueno. I en principi, pues, a part de la regidoria de benestar social, sanitat i medi ambient, pues, en principi comenté això. Sí que tinc una altra cosa, pues, és un punt que encara això s'està mastegant sobre el tema de recollida selectiva, que ja fa temps que vam comentar el tema de porta a porta. S'està donant una volta al tema i en breu faré una comissió una miqueta explicativa de cap on anirem en aquest sentit al municipi o quina és la proposta que podem proposar diem, aquí a tots els grups municipals. Molt bé, una part. Bé, pel que fa a la regidoria de governació, m'acullo a les paraules Joan que has dedicat abans a l'inici d'aquest ple, d'agraïment cap a tots els voluntaris, perquè sense ells no hauríem pogut fer moltes de les mesures que hem pres. Anant precisament a les mesures, com bé ja sabeu, vam desinfectar tant primer els comerços a través de l'empresa granadenca Traça com després tot el poble a través del Joan Pons per tal d'evitar que hi haguessin fonts de contagi del virus. Estem molt agraïts, immensament agraïts i reiterem les nostres gràcies cap a ells perquè ho hem fet sense un ànim altruista i de veritat que és d'admirar. Ara vam parar de fer-ho amb la fase, els comerços amb la fase 1 va ser una mica abans i el tema de tots els carrers del poble va ser amb la fase 2, abans de l'inici de la fase 2. Bé, pel que fa a les mascaretes, doncs també vull donar un immens agraïment a totes les voluntàries, sobretot a la Marta Romeu, que és qui va coordinar i gestionar juntament amb aquesta regidoria tot aquest tema de les mascaretes i bueno, van ser setmanes molt frenètiques perquè cada dia estàvem anant a buscar material, elles amb molta il·lusió ho feien amb tot el seu bon cor i per tant és d'agrair moltíssim. Després també vam repartir per totes les cases a part d'una mascareta per cada habitant, també els gels hidroalcohòlics. Aquí especialment vull donar-te les gràcies, Jordà, per la gestió que va ser teva d'aconseguir aquests gels i que han estat d'un gran ajut a les famílies, perquè anàvem molt mancats precisament al principi de tota aquesta pandèmia d'aquest tipus de material desinfectant. I bé, amb agraïment també amb l'entitat Els Solidaris i amb tot el grup de voluntaris que han format, a part dels solidaris, doncs per recollir aliments i transportar-los, portar-los amb la gent que tenia patologies o que no es podien moure de casa seva, o sigui, també molt agraïts perquè gràcies a ell doncs, aquesta gent no s'ha tingut de moure de casa seva i no han estat exposats al virus. I d'aquesta manera també agrair-los per haver repartit els dossiers per la gent gran i bé... Amb tots aquests voluntaris, el que nosaltres estem pensant des de l'equip de govern és en realitzar un acte com a agraïment a tots ells que realitzarem en les properes setmanes, que ja us donem més detalls quan el tinguem acabat de muntar, però per donar aquest reconeixement que han fet amb tot el seu bon cor per tots els veïns del nostre poble. I bé, en mesura que
poc a poc hem anat sortint d'aquesta crisi, que encara hi estem immersos, malauradament. Hem reprès les reunions que ja teníem amb els Mossos d'Esquadra, no? Ja havíem celebrat bastantes. I bé, en una d'aquestes reunions va sortir el tema de les càmeres de seguretat, perquè com bé sabeu és un tema que ja porta diversos anys amb intentar portar-se a cap i finalment encara no hem tingut aquesta oportunitat. Clar, a veure, aquest és un tema delicat perquè les càmeres de videovigilància com a tals, per exemple en tenen el consistori de Vilafranca, és molt difícil perquè nosaltres no disposem de policia local. Al no disposar de policia local no hi ha ningú que pugui controlar objectivament i amb seguretat aquestes càmeres. Per tant, aquí és impossible fins que no hi hagi una modificació parlamentària, però realment, o sigui, amb les reunions que hem anat tenint, amb altres consistoris també que ens hem posat en contacte, hem vist aquesta via com impossible. Llavors, clar, vam estar parlant amb Mossos d'Esquadra i amb altres municipis, no?, que el que estan instal·lant és les càmeres de lectures de les matrícules de vehicles. Val? Llavors, clar, nosaltres, abans de fer una inversió d'una certa magnitud, volíem assegurar-nos, no?, de que realment feien un servei a la població i a la seguretat dels nostres veïns i veïnes. I llavors, amb els Mossos, precisament van dir, ostres, doncs, de veritat que si tireu endavant amb aquest projecte ens ajudareu moltíssim. Clar, perquè d'aquesta manera tenen un control de qui entra i qui surt del poble. Evidentment, si una persona va caminant, doncs no se'l pot controlar, però és evident que molta gent, molts robatoris que es cometen en el nostre poble, es cometen a través de... entren al municipi en vehicles i marxen en vehicles per camins o el que sigui. Per tant, la nostra idea, i ja hi estem treballant, també amb una altra empresa, és d'instal·lar càmeres amb lectors de matrícules que estaran col·locades en punts estratègics del nostre poble i que quan també tinguem la seguretat d'on s'instal·laran i a partir de quan, doncs ja crearem la comissió i us informarem. Sí, sí. Sí, sí, sí. Simplement és, si em permeteu, vull dir, nosaltres com a entesa, com a grup d'aquest ajuntament, també ens assumem, no?, tot, lògicament, els agraïments a totes les persones que han col·laborat i que col·laboraran desinteressadament, i comptant que nosaltres la primera proposta que hi va haver de desinfecció de les botigues de l'empresa 3 la vam fer nosaltres. Vale? Vull dir que això és de donar, per suposat, i la vam fer arribar amb una comissió de portaveus telemàtica que vam tenir, la primera que la vam fer arribar. Per tant, ho celebrem i ens hi adherim, no?, lògicament. I has comentat que faríeu un acte, m'ha dit, l'equip de govern farà un acte de reconeixement. Penso que els altres reconeixements els hem de fer entre tots perquè tothom ja estem d'acord. No, perdona, no he dit l'equip de govern farà un acte. He dit que amb l'equip de govern estem treballant amb l'acte que es farà. Vale. Jo he entès que l'equip de govern farà un acte. Penso que l'acte s'ha de fer com a ajuntament, no? Perquè si no... No ho farem nosaltres, dic que estem treballant. Vale, no, vull dir que són coses d'això. I el de les càmeres, ja s'ho dic, perquè després de preguntes no tornar a tocar el mateix, perquè al final si no d'això, no? El de les càmeres de lectures de matrícules, això s'han pogut posar sempre. L'únic que quan es va plantejar el tema de les càmeres, es va quedar en stand-by perquè la reunió que vam tenir a Barcelona amb el conseller es va proposar i semblava que podria canviar-se la llei a nivell parlamentari perquè poguéssim tenir les càmeres de videovigilància. Vale? Si no, ja estarien posades aquestes, perquè la primera idea que hi havia era posar unes càmeres i aquestes era una opció. Clar, si et feien triar entre unes i altres, lògicament les de videovigilància eren molt més, donaven molt més bon resultat. No? Sempre aquestes càmeres eren controlades per una empresa externa de seguretat, no era ningú de l'Ajuntament que havia de vigilar aquestes càmeres. Per tant, o sigui, celebrem que es posin càmeres si s'acaben portant a terme de lectura, perquè ja sempre s'havien plantejat de posar. A partir d'aquí, si no es poden portar les que fan falta, aquestes també fan falta, doncs posem-les. També hem de deixar clar que espero que no siguin per posar cap multa de velocitat, simplement que siguin per controlar, no, perquè hem de deixar clar, perquè els veïns després... És que posem càmeres de lectura amb matrícules. No. Són pel que són. Una matrícula fitxada, una d'això, saltarà l'alarma on tot. No, simplement són càmeres lectures de matrícules, no són radars. Celebrem que aquesta proposta, que ja fa molts anys, no només de fa 3 anys enrere, ni 4, ja fa molts anys que estava sobre la taula de posar-la, que ara es pugui portar a terme. Per tant, cap problema. I per acabar, simplement, relatiu al bloc de pisos ocupat de la plaça La Font, per Junta de Govern,
vam aprovar l'informe que va redactar el nostre tècnic, que declarava que aquest conjunt d'habitatges eren infrahabitatges, precisament per això, perquè no reuneixen les condicions, no tenen sòl d'habitabilitat i no reuneixen els serveis bàsics, aigua, llum, gas. Això fins ara no s'havia fet i, clar, és la nostra manera legal, o sigui, hem d'exhaurir les maneres legals i aquesta és una. Primer hem de començar amb aquest informe i a partir d'ara hem de comunicar-ho al Sareb i veure què decidim fer amb aquest, amb negociació amb el Sareb, què decidim fer amb aquest bloc. Clar, nosaltres aquí, i com ja ho vam dir també en el seu moment, a veure, és un conjunt de vivendes que d'estructura està perfecta, però clar, per dins, que un dia pot passar qualsevol desgràcia. Totalment d'acord. No hi ha ni mobles, ni electrodomèstics, no hi ha res. Llavors, clar, donant-hi voltes, la millor solució seria convertir aquest bloc en vivendes de lloguer social, que nosaltres, com a Ajuntament, el Sareb ens les cedís i les poguéssim gestionar. D'aquesta manera ajudaríem a gent que ho necessita, evidentment, i amb un preu molt, molt mòdic en el seu lloguer. Clar, és la manera legal, clar, nosaltres hem d'exhaurir les maneres legals i la manera legal que es comença, que ja hem tardat un cert temps perquè aquests informes no es fan d'un dia per l'altre, ara ja el tenim i ja el vam aprovar i ara engegarem les negociacions amb el Sareb, que és qui realment té la propietat menys un dels pisos, que és d'un fons inversor, els altres són del Sareb i per tant amb el Sareb hem d'intentar nosaltres que ens cedeixin la gestió d'aquest edifici. Les reunions amb el Sareb ja n'hi havien hagut, ni n'hi hauran, i estarem al costat del que convingui, perquè el que hem de buscar entre tots és una solució. I si la trobeu, i si hem d'esgotar els tràmits legals per fer-ho, haurem de fer-ho, perquè quan vas amb l'ocupacions així has d'anar al límit de la llei. Vale? L'únic que sí que d'això, que m'ha arribat, vale? Que hi ha hagut ocupes d'aquí que han rebut una carta ara fa poc, d'una empresa que ha absorbit, que no és la mateixa que té aquest pis, que s'ha quedat als pisos, que no són del Sareb ja. O sigui, mireu, perquè això fa dues setmanes, que possiblement ja no s'hagi de negociar amb el Sareb, sinó amb una empresa privada. Els pisos de la plaça de la Font, sí. Actualment, actualment. Avui? Sí, avui. Vale. Que a mi aquí a l'Ajuntament no hem rebut comunicació de part de ningú, i que quan nosaltres vam fer les averiguacions, perquè precisament quan vam entrar ens vam trobar que, ostres, això són d'un fons inversor, que és el precisament va netejar els baixos. Quan vam celebrar la reunió amb ells, vam mirar el registre de la propietat i vam dir, ostres, que només tenim un pis de 60 metres quadrats, que és el pis que precisament està en venda si es busca per internet, que és el d'aquest fons. Tota l'altra gestió cau en mans del Sareb. Perquè no sigui cas que clar, que ells hagin contactat directament ja amb els que viuen, amb una carta, fent-los fora, vale? I que no sigui del Sareb. Vull dir, pregunteu, potser no d'això, però m'ha arribat això. Per tant, jo, si s'ha negociat amb el Sareb, potser diran, vés aquí, no? Però que si no... Nosaltres amb les últimes reunions que hem tingut, com amb Mossos, com també amb propis ocupants d'aquest edifici, no ens ha arribat per cap via, per tant. Ho comprovarem, sí, ho mirarem, ho estudiarem. Si és el Sareb però... i el cedeix, lògicament, l'Ajuntament hi haurà de posar calés. Perquè si s'han d'arreglar, s'hi hauran de posar calés. Els ha de cedir arreglat. Depèn. Depèn. Això depèn de la negociació. Home, però depèn. Home, clar. Sí, sí, no. Però llavors tindràs ocupes tota la vida. Però això depèn de la negociació, però evidentment, per algun lloc hem de començar i no venent fum de que hi havia ordres de desocupació, que hi havia distintes coses, perquè no era així. Vull dir, simplement nosaltres hem d'exhaurir les vies legals i ho intentarem de totes. Aquí l'Ajuntament va venir gent amb una carta, parlo de fa més d'un any enrere, amb cartes de que els hi posava que havien de desallotjar l'edifici. Vull dir, ocupes que viure allà, a veure què era això. Jo Joan sempre t'he dit, em fa molta gràcia, i ja t'ho vaig dir en el seu dia, m'agradaria que em portessis l'ordre judicial que diu que aquell edifici s'ha de desallotjar. Sempre t'ho he dit. Jo, que cartes que han portat a l'Ajuntament, que en cartes que han caigut del cel, simplement no hi crec. Jo és el que et dic. Ja t'ho vaig dir en el seu moment. Ojalà, i ho dic d'acord, i ho diem tots, ojalà no en sortim. No, ja et dic, la nostra idea és... Anem per aquí, no? Perfecte. Tu estàs, Ricard? Sí, jo ja estaria. Tu, ara? Jo volia comentar com està la llar d'infants.
I és que el passat 20 de maig vam rebre per part del Departament d'Ensenyament el protocol de reactivació, de reobertura de les llars i de totes les escoles de cicle infantil. I bé, fent una valoració conjunta amb l'equip directiu de la llar, vam decidir no obrir-la, vale? Perquè el protocol a seguir amb nens tan petits era pràcticament inassumible i no es garantia ni la seguretat dels petits, ni de les educadores, ni de les famílies. Ahir vam rebre, bueno, de manera extraoficial, no per la via oficial, una modificació d'aquest protocol i l'estem estudiant. Si podem obrir la llar d'infants, l'obrirem. Sempre i quan es garanteixi sempre que es pugui obrir amb garanties. Sí. Només volia preguntar. Sí. Hi ha personal en ERTO a la llar d'infants? No. Bueno, penseu que hi ha molt de recorregut encara fins al quasi fins al 30 de juliol que està oberta a la llar i sí que seria bo potser començar-la a obrir i donar el servei a les famílies les que ho necessiten. Les treballadores estan fent teletreball, estan fent un seguiment a tots els infants i a partir de demà començaran a treballar elles de manera interna, sense nens. Però la valoració, jo crec que el camí és que si podem obrir-la amb aquestes garanties, de cada setmana vinent l'obrim. Vale? De fet, es va fer un tanteig a totes les famílies i només hi havia 5 famílies interessades en venir al juny i al juliol, de tota la resta de famílies que abans eren usuàries del servei. Vale? Doncs potser era el moment de donar servei a aquestes famílies. Sí, sí. Clar, no, és el que estem treballant, però no sé si us vau llegir els protocols o els heu vist, eren realment inassumibles. Vull dir, són nens molt petits, les distàncies de seguretat no es poden garantir amb aquests nens i bueno, va ser una decisió conjunta amb l'equip i bueno, si ara canvien, ara tot s'ha modificat, vull dir, ahir me'l vaig llegir i realment tot el que deien, ara ho diuen que pot ser diferent, ho rectifiquen i llavors, bueno, si es pot fer, ho farem perquè hem de donar servei, encara que sigui una família la que està interessada en el servei, vull dir, això està clar. No, el que està clar és una cosa, és que em sobta el fet de les mesures de seguretat, que són exigents, lògicament. La llar d'infants de l'Arenada, precisament, petita no és, com a llar d'infants, en municipis que tenen una llar d'infants molt més petita, i possiblement ja hi anaven més de 6 nens, o 6 nadons, o qualsevol edat, i s'han reobert des del primer minut, vale? Sí, vull dir, posar un exemple. Poquetes, eh? Nosaltres sí, aquesta decisió ha sigut conjunta a nivell comarcal. Vull dir, el 80% de les llars d'infants de la comarca no s'han obert. No, que dic, però sí, de vegades... Nosaltres hem mantingut reunions amb tothom i no ha sigut... De fet, vam tenir reunions per reobrir-la, inclús amb aquest protocol que t'estic parlant del 20 de maig. I al final, vull dir, va ser una decisió pràcticament conjunta amb la resta de la comarca de dir, ei, estem tractant i el primer és la seguretat de tothom, abans que el servei... Que si es fa com a seguretat ho trobo perfecte, vale? Però si es fa per un tema inassumible, etc, clar, igual que una persona... a nivell de seguretat, precisament. Però prefereixo que si es dona seguretat als treballadors de l'oficina d'aquí de serveis administratius o de la brigada i tal, i es hagués pogut donar a nivell dels treballadors de la llar d'infants. A partir d'aquí, un moment, hi ha llars molt més petites, amb 6 nens, que han obert amb 3 cuidadors. Vale, amb 3 d'això. A partir d'aquí, el criteri ha sigut aquest. Perfecte, celebrarem que la setmana que ve s'obri la llar d'infants perquè el que necessitem sempre que és puguem garantir la seguretat, sobretot pels nens petits i també amb un criteri educatiu, també no només seguretat, sinó nosaltres consideràvem que reobrir-la en aquelles condicions, amb aquells protocols tan exigents, amb nens que han estat 4 mesos a casa, nens tan petits, no estem parlant de nens de 3 anys o 4, estem parlant de nens molt petits, bueno, no vam veure adequat. O sigui, ara és el que us dic, si cal replantejar-ho, ens ho replantejarem. Perfecte. Vull dir, està clar. Però el tema és una decisió que dius per criteri de que sí, no creiem sí. Que sigui l'adequat. Perfecte. Però que hi ha llocs que sí que s'ha obert. Ja està. Vull dir, no hem de negar que hi ha llocs que s'ha obert la llar d'infants sí, a nivell de gestió municipal. I no passa res. Eh? I no passa res. I possiblement, de moment. No, i esperem que no passi res a cap llar. Esperem. Vale? Però igual que celebrem, que també era una proposta nostra, que no es cobrés la llar d'infants des del minut que no es podia fer donar aquest servei. Per tant, era de sentit comú. Vale? Per tant, esperem que com més aviat millor es pugui obrir la llar d'infants. Vale. Tu ja estàs? Casal d'estiu, casal d'estiu. Bueno, també hem trigat a donar informació sobre el casal d'estiu perquè fins fa poquet no vam rebre el protocol de lleure.
I bé, el reobrim, també hem tingut dubtes perquè bueno, els protocols també a seguir són no tan exigents com a nivell d'ensenyament, però exigents també. Llavors s'obrirà un casal d'estiu diferent al que hem obert altres anys. L'empresa és la mateixa, ens coneixen, els coneixem i hem cregut adequat doncs, continuar amb ells. I bé, la setmana passada va haver una reunió amb els pares, se'ls va explicar una miqueta com funcionaríem i com a novetat així diferent a altres anys, intentem allargar una quinzena al casal, també per donar una miqueta de pulmó als pares i perquè puguin fer conciliació laboral. I bueno, també vam preparar dins la mesura d'ajudes de cara al Covid, doncs intentar ajudar els pares amb un 10% de la bonificació del cost total del casal. Això com a mesura extraordinària. Ara, digue'm, aviam, sí. Ara sí, aviam. Que vareu publicar a les xarxes referent al casal d'estiu el següent comunicat. Els infants empadronats al municipi rebran una bonificació del cost del casal. Bé, a nosaltres el 10% ens sembla un gest molt pobre. Un gest molt pobre que ratlla el ridícul. Perquè municipis d'aquí, de la comarca, com ara Font-rubí o Sant Martí Sarroca, subvenciona el 50%. I el 50% sí que és una ajuda, però un 10% ens sembla molt poc. Però t'assembla perquè fas la comparació amb altres municipis no, o per què? Perquè al final ens sembla qualsevol ajuda jo penso que és d'agrair i que sempre... Evidentment quan és d'agrair. Quan és un 10, un 15 o un 20, vull dir... Evidentment que és d'agrair, però un 10% ens sembla molt poc. És que pràcticament no es nota en una setmana que apunti algú a un nen que són 4 o 5 euros d'ajuda. Setmanals per nen. Sí. Ens sembla molt poc. I en contrari, ajudes de serveis socials, com em va explicar el Jordà a la comissió, ells tindran una bonificació del 100%, que també ho trobem exagerat. Bueno, això ja és... són punts de vista. Bonificació del casal d'estiu. A nivell... usuaris... Em vas comentar 100% a usuaris de serveis socials. No, són 70. De casal d'estiu, sí. Si ho heu entrat així o ho veieu normalment, no. El casal d'estiu... Ho has dit. És igual que abans, no? El 70. Sí, el mateix. Mateix per el que van dir l'altre, sí. Simplement és el fet, no?, que si es... O sigui, que celebrem que es faci un casal d'estiu, que era un dubte també, no?, si s'acabava fent, però que si realment el que és necessari per celebrar el casal d'estiu és perquè tots aquests nens, nenes o adolescents que s'han hagut d'estar a casa seva durant 4 mesos, vale?, que puguin disfrutar d'aquest casal d'estiu. Aquí ho hem d'ajuntar amb els problemes econòmics que poden tenir les seves famílies, vale?, però segurament no és el mateix pagar 100 euros i poder gaudir de 5 setmanes d'això que pagar-ne 180. Possiblement aquí 80 euros no siguin molt, però possiblement quan toquis els timbres seran molt. Per tant, la idea del 50% era que no digui, escolta'm, l'Ajuntament fa un ajut unànime perquè tothom pugui accedir a aquest casal d'estiu, perquè ens podem trobar que hi hagi gent que es quedi fora les beques, que no tingui ajut, no tingui recursos i possiblement passi, perquè les beques de vegades són molt aleatòries, no? Perquè van ingressos que has tingut i que ara no tens i que no podràs pagar. Per tant, creiem que aquesta proposta la podríem valorar i no costa res. Vull dir, de vegades dius, escolta, fem un increment de l'ajut directe que sigui, parlem del 50, doncs, si arribem al 30, doncs, valorem-ho. Nosaltres apostem pel 50 per aquest sentit. Les famílies tenen molts problemes econòmics perquè és la realitat de tot el país, no només d'aquí l'Arnada, no sóc un Lombreres, i per tant seria una manera de que tots els infants del municipi poguessin accedir. És voluntari, n'hi haurà que segurament no hi voldran anar per temes de por, de seguretat, etc. Jo crec que aniran més per aquí. Precisament, que possiblement no tindràs l'assistència. Que la gent que no vingui serà més per aquest criteri que no pas per l'altre, perquè al final... Sí, però que com a mínim no sigui per un tema econòmic, perquè serà minúscul
dintre un pressupost com el que hi ha aquí a l'Ajuntament, ja que empreses... Joan, no sé, has dit el 50%, no? Ja que heu estudiat aquesta proposta, em podries dir quan pujaria aproximadament? Mira, el casal d'estiu val 200 i alguna euros, no? Va per setmanes. És que depèn... Va per setmanes. Estem parlant del total, 220. Estem parlant de 110 euros. Més, allarguem també... 48 euros la setmana, hi ha 6 setmanes. Són 6 setmanes. 240, 300 euros. Vale? Posem els, no? 150 euros per nen, que estem parlant 10.000 euros, que pot sortir la bonificació. És un ajut. 10.000 euros? Sí. No, fem una modificació de crèdit. No, és que el problema no està, Joan, el problema no està amb l'ajut. Vosaltres van tindre en compte les persones, el rànquing de setmanes, vull dir, per fer el 10% no va ser 10%, 15%. Vam estudiar quantes persones o quants nens s'havien apuntat l'any passat, que depenia per setmanes, vull dir, setmanes de 30 nens i setmanes de 90. I bueno, vam arribar a... També és veritat que aquest any el casal d'estiu per nosaltres tindrà un cost més elevat perquè les neteges que s'han de fer diàriament a l'escola les hem d'assumir nosaltres i no tenen res a veure amb les que es feien abans. És que lògicament... Vull dir que no només és l'ajuda de cara als pares, sinó el cost que tindrem del casal augmentarà notablement. Vull dir... Lògicament. A veure, l'administració li toca el que li toca. Això no, esclar, però... Perdona, bueno, aquí parlant quan no em tocava. S'han valorat moltes opcions. Sí. Clar, llavors s'ha de tenir en compte que, per sort, no tothom està malament. Clar. Llavors fer una modificació del 30 o 50 o 60%, llavors ho fas a tothom. Aquí s'ha fet que sigui més econòmic que l'any passat, després l'Ajuntament ja tindrà majors despesa, perquè tot això va a càrrec de l'Ajuntament. Vull dir, ja es va dir en principi que no fos més car que l'any passat, o sigui, ja tindràs un 10% més econòmic. I després, si una persona està realment necessitada, ja ve a través de serveis socials i ja se'ls donarà la vegada que toqui. Però, clar, no, per sort, no tothom té aquest problema. És clar, si fas un d'això general, es fa a tothom la bonificació. Jo no dic que tothom té dret, vull dir, tothom té dret. Però, clar, potser hi ha gent que ja li duia l'any passat i no li ve d'aquí. Ja ho sé, que, però, clar, és un 10%. Ojalà en tot en donessin un 10%. Però vosaltres publiqueu això a les xarxes com i semblava que fos quasi gratuït. No, però això és interpretatiu, perquè de fet a les xarxes van tindre en compte dir bonificació, però en cap moment van parlar del percentatge. Vull dir que tu interpretis que serà gratuït és una interpretació com qui diu, no sé, a la reunió del dijous se'ls va dir als pares. A la reunió, però a les xarxes no es va publicar. No, a les xarxes no. Vull dir, al final és un tema interpretatiu de lectura que tu fas quan llegeixes qualcom. Puc dir una cosa, Joan? Puc dir una cosa? Em sobta que diguis que ara no vols... No, jo dic que no vull, No, espera, no m'he acabat. Que no vols Café para Todos quan ets el creador del Café para Todos aquí a aquest municipi. Sí. Ja està. Bueno, tu estàs? Sí. Jo només també volia comentar que és una altra pregunta així del municipi, si obrirem la piscina l'obrirem. També els protocols de la piscina també són, bueno... que el Jordà tothom els ha vist, vull dir, tela, són difícils, però bueno, intentarem assumir aquest repte. La piscina estem pensant en obrir-la a partir de l'1 de juliol i només obrir juliol i agost, i no sé, ja està, sí, si teniu... Bueno, sí, nosaltres el que voldríem és una reunió prèvia per comentar en quines condicions falta la piscina i... Quan vulgueu. Teniu el protocol, us l'heu baixat o l'heu vist? Vale, doncs quan vulgueu ens sentem. Vull dir, en base, saps? Vull dir que tinguem tots la... Sí, tots dos. Estaria bé fer-la arribar, encara que d'això, o sigui, el protocol que vosaltres agafeu, fer-la arribar. Us la fem arribar i el posem en... I fem-ho abans d'obrir, una setmana, i tractem els temes. Bueno, abans d'una setmana. Hauria de ser ja. Uns dies abans. Ens reunim quan vulgueu. Sí, no, aviam, estem treballant, també, vull dir, perquè això també... I un prec, que sí que farem tot el d'això, és que sí que pregaríem, ja que les limitacions d'aforament seran molt bèsties, segurament, doncs m'agrairíem que fos... I és un any difícil, complicat, i sempre aquesta piscina ha tingut problemes d'aforament, vull dir, històricament, possiblement ens hauríem de plantejar que aquest any
només fos única i exclusivament pels veïns de la Granada. Això ja ha quedat clar. Vull dir, jo espero que això sigui... No ho he dit, però perquè ja ho donava... Això ja queda... Sí, aquest any ho teníem molt clar. Perquè, de fet... Sí, sí, això. Ningú ja posarà un lletrero i tot, i no pateixis. No, perquè és que si no... No, no, és que aquest any sempre hem tingut problemes, però aquest any no podem assumir-ho. Vale. No, breu. Una miqueta, un resum ràpid, no, de les mesures que s'han fet a l'Ajuntament en àmbit econòmic durant tots aquests dies. No? S'han fet aplaçaments d'impostos, tema d'impost de vehicles, tema de l'IBI, tema de residus, tant per domèstics com per comercials, el tema de que no s'han generat rebuts al llarg d'infants, l'ajuda d'empreses que hem aprovat avui, l'ajuda a les famílies que es va aprovar per Junta de Govern, el 100% de la beca als alumnes de l'escola, Jacint Verdaguer, que ja estava en becat fins ara, doncs se'ls hi farà extensiu al 100%. A les empreses doncs, que han tingut que tancar pel tema doncs, del Covid per llei, doncs, no es cobraran els residus comercials doncs, els mesos que no han pogut explotar la seva activitat, com és lògic. I també intentarem doncs, mantenir les inversions de l'Ajuntament, segur que no en la mateixa direcció, però en la mesura del possible doncs, per intentar reactivar l'economia. I això és tot. Bé, jo què dic, jo urbanisme. Jo, la rasa, aquella famosa carrer d'estació, Mercè, que rasa, ja el dia que ells vulguin ja poden començar a arreglar-la, o sigui, vindran a arreglar-la. Fins ara han estat parat perquè tot això doncs, no es feia i ara ja han vingut aquí, s'ha posat en contacte, a veure quants dies han de demanar en temps, però d'això li han dit que en dos o tres dies, no sé com vulgueu, no sé. Suposo que un dia d'aquests ens diran, no ho sé, vull dir que sàpigues que d'això. Ja està. Precs i preguntes. Aquí, amb mi. A veure, la meva pregunta és per tu, Joan, és per saber el tema dels llums del carrer de l'estació. Els llums del carrer de l'estació? Sí, els teníem pendents, sí. Però bueno, han anat passant el temps i sí. Volíem saber com estava. Tenim dos pressupostos, que si no recordo malament ens costarà, perquè faltava obra, 40.000 euros, sembla, entre els dos, 20.000 cada un, sembla, més o menys, estic parlant de memòria. I ara doncs, també ja engegarem una altra vegada això, perquè fins ara estava tot aturat. Uns 18.000, em sembla, o 18.000 o 20 val posar els fils que ens fa cese, que no hi eren, clar. I llavors l'altra és la rasa que fa. Esclar, pensem que són 800 i 800 metres, és un milió i... un quilòmetre i mig quasi de cableixat i de rasa. Pues clar, hem demanat ajuda a la Diputació i la Diputació ens ha dit que no. Però bueno, ho farem igual, vull dir que no. Ho tirarem endavant, Ho tirarem endavant. I la pregunta és, esteu començant a implementar tot el tema digital a l'Ajuntament, perquè tots sense papers, perquè bueno, i està molt bé i la veritat és que ja tocava que l'Ajuntament doncs, pogués treballar de forma telemàtica, perquè al final sí que és veritat que costa inicialment a molta gent, però després és una forma de treballar molt pràctica, molt més transparent, es fa el seguiment de tots els expedients d'una forma molt més àgil, es perden papers, i realment és molt millor. El que passa és que a nosaltres, com a oposició, no disposem dels mitjans per accedir a aquesta informació i hem de venir aquí amb papers, fotocòpies i això. Ja us ho vam dir a la comissió i bueno, crec que havíem de mirar de tenir els recursos perquè doncs, tots els regidors, perquè no només nosaltres, poguéssim treballar d'una forma normal, sense haver de treballar des d'un mòbil o des d'un ordinador de la feina, haver de consultar els expedients.
Però, no teniu mitjans en quin sentit? Espera. Ah, digues, digues sí, tu. Sí. A veure... Les eines informàtiques necessàries per poder consultar nosaltres tenim accés, però és tot. Mira, no, a veure, Mercè, et contesto. Mira, primer, aquí a l'Ajuntament disposem d'un ordinador, d'un despatx per tots els regidors, que tots nosaltres en podem fer ús. Doncs a la porta ho diu clar que és per tots els regidors i nosaltres us oferim aquest despatx per fer ús d'aquest ordinador. Després, nosaltres, tot l'equip de govern, estem fent totes les tasques, estem gestionant totes les regidories i no tenim pas aquestes eines, ho gestionem a través de les nostres, evidentment. Estem precisament en un moment que no podem incrementar i fer una despesa per aquests tipus d'instruments electrònics, senzillament pel motiu que tots a casa nostra tindrem un ordinador, tindrem un mòbil i per tant creiem que no cal ara que l'Ajuntament assumeixi aquesta despesa. De cara en un futur ho podem entrar a valorar, és evident, però precisament per això hi ha el FirmaDoc, no? Que com molt bé es diu, hem implantat nosaltres. A mi em va sobtar, no, aquest dia a la comissió, perquè el Joan et va dir, diu, ostres, diu, tens el conveni? Dius, no. I et vam dir, ostres, doncs no ho entenem, si és a través del FirmaDoc que es va fer la formació aquest ajuntament per tots els regidors. I vau dir que no l'utilitzaves, bueno, vas dir que no l'utilitzaves. Dic, ostres, doncs també em sobta, no? Perquè nosaltres l'estem utilitzant, estem fent la gestió de totes les regidories, evidentment també anem a l'ordinador que tenim aquí i us l'oferim a vosaltres perquè també sou regidors i teniu tot el dret a fer-lo servir. Sí, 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 però precisament el FirmaDoc va amb un usuari i una contrasenya perquè no tothom hi pugui accedir. La protecció de dades la compleix per escreix. Jo et dic, ens estudiem la proposta de cara en un futur, ens l'estudiem, però ara en aquest precís moment no, per la situació que estem vivint. I creiem que hi ha... Nosaltres aquests dies ens hem connectat, almenys jo cada dia m'he connectat, i si pugui fer-te molt de no, cases. No, sempre. Dir, ens hem tingut que adaptar. Ara aquests dies hi havia conferències des de casa, amb el meu, jo. És que no sé, i si tens un problema, jo et demano, si tens a casa amb el teu ordenador que no pots, algun dia que estiguis a casa, truques amb el tècnic nostre, us connecteu i us arregla tots els problemes. És el que he fet jo. Jo suposo que això ho has poder fer. Trucar el dia que estiguis a casa, truques al Telm, i el Telm a mi em va dir, què passa? Doncs això, i ell m'ho va arreglar. Jo des de casa puc veure-ho tot. I quan vinc aquí, tinc aquí, i quan vinc a casa, tinc el de casa. Però si tu si jo tinc el particular aquí, també puc enviar coses amb un altre ordinador. Si tu vols, això que dius, que algú pot això, a veure, això ja som prou responsables tothom de no fer el que hagin de fer, però això no... Bueno, no ho sé. Vale. Però jo crec que s'ha de tenir en compte. Bueno, sí. El que ha dit el Ricard. Vale. Una cosa, sí? Aviam, és bo que s'estudiï aquesta proposta que hem proposat, per tant, ens anem amb aquesta línia, no? Informatitzem els regidors, que no vol dir que siguin per regidor, sinó simplement que les eines són de l'Ajuntament i quan acabes de regidor la tornes a l'Ajuntament i queda allà, vale? Has posat a disposició dels regidors de l'Entesa un ordenador, ho trobo perfecte, però també has d'entendre que si necessitem aquesta eina, moltes vegades amb l'horari d'obertura de l'Ajuntament no es poden fer servir perquè tots treballem. Vale? Per tant, si és així, agraïm i agafem aquesta proposta i estaria bo, i per què no una vegada a la vida que fotem un cop de cap entre tots i que si hi ha un despatx aquí, amb un ordenador, amb una contrasenya, pel que sigui, que tinguem una clau per poder accedir aquí a aquest despatx. I podrem treballar perfectament. Jo considero que seria bo, a mi em van donar la clau per fer un casament dissabte,
i vaig estar aquí a aquesta casa, no vaig trencar res. Per tant, considero que si és per un motiu de som regidors, poder tenir la clau d'aquest despatx aquí al costat i tal, i poder fer servir aquest ordenador. Crec que seria el més pràctic i el que de moment podríem tirar endavant. A partir d'aquí, si d'aquí un any arriben millors propostes, doncs perfecte. Però a dia d'avui considero, ja que has fet tu la proposta, doncs que la portem a terme. És tan simple com donar una clau a un regidor responsable d'aquí. Ja està. No s'ha de fer res més. I a partir d'aquí amb una contrasenya i tenim un ordenador aquí dintre que és de l'Ajuntament, no és de ningú en particular. Per tant, considero que si portem a terme es podria d'intervenció que ens posin un codi d'alarma i poder accedir a aquest despatx per poder fer la feina com a regidors. Ja està. Bueno, ho valorem, ja està. Sí, cap problema. Vull dir, per algú l'he posat a disposició vostra. No, això no hi ha cap problema. Alguna pregunta més? Sí. Val. No? Fa uns dies, aquí a la Granada, em va dir tocar un tema que no diré ni noms, ni cognoms, ni exposaré casos que s'han portat a terme. Hi va haver una agressió a una veïna d'aquí al municipi per la veïna de la família de tota la vida, vale? De fa 20 anys. Vale? Jo ho diré així perquè no m'agrada dir noms ni cognoms. Vale? A partir d'aquí, com vas veure, Joan, em vaig posar a disposició per treballar conjuntament aquest tema i explicar... i vaig explicar-li tot el que nosaltres havíem portat a terme durant els 4 anys. Amb qui ens reuníem, com ens reuníem i de la manera que ho fèiem. Vale? Em va comentar que prenia nota i pel que més o menys hem pogut parlar es tornarà a engegar aquest procediment. Vale? Que celebro i celebrem que es torni a engegar aquest procediment. El tema és, no és un tema de fons ni venir a treure res del procediment, al contrari, que continuo dient que si mai se'm truca assistiré a les reunions i aniré on te sigui per aquest tema, perquè principalment aquestes reunions i aquest procediment el vaig engegar jo com a persona a l'antic consistori. El tema és que realment engegueu el mateix procediment que portàvem nosaltres. Per tant, o llavors es feia molt i vosaltres feu el mateix, o ara es continua fent res, com dèieu que nosaltres no fèiem res. Per tant, vull que quedi clar que de vegades no per fer públic coses no és que no es faci res, sinó simplement que les coses que es fan internament poden donar més bon resultat que totes les que es fan públiques i el bombo i platillo. Això és el que vull arribar jo, m'entens? Si em permets, aquesta informació me la vas donar a mi també, vale? I vaig dir una cosa ben clara, que potser ara tu que s'estàs reclamant, toqueu-me i també puc col·laborar. Aquesta col·laboració, potser tot allò que vam dir, es podria haver evitat si posava, també vosaltres haguéssiu pogut obert la porta també per participar. Sí, no creiem... És un matís, és un matís. Tu ara estàs demanant aquest mateix, jo dic... aquest mateix matís, però jo també t'he dit que en aquest moment molts comentaris que es van fer es podia haver evitat si aquella porta hagués estat oberta també a la resta de regidors. Si llavors va ser un error, no dic que sí ni que no, si llavors es creu que va ser un error, no ho tornem a cometre. Vale? Anem tots junts amb aquest tema i anem a les vegades on te facin falta. Nosaltres des del minut 1 que hem entrat a aquest Ajuntament estem treballant per tot aquest tema. Així de clar t'ho dic. El procediment aquell es va parar, eh? Perquè no s'ha... Aquell procediment abans de l'aturada amb el coronavirus ja estaven pactades les reunions, l'únic que va passar això. Vale. Dir, Joan, per nosaltres és que a vegades sembla, no?, que, ostres, nosaltres, vosaltres... Per nosaltres això no és una partida d'escacs, sincerament. Sincerament t'ho dic, no és una partida d'escacs. No hi ha cap contrincant. No n'hi ha cap. Som 11 regidors i els 11 hem de lluitar tots a la una. Nosaltres sempre, i bona mesura el temps del Josep Pol, que s'han convocat durant aquests 2 mesos moltes reunions de Junta de Portaveus. Per això mateix t'ho dic, nosaltres sempre ens hem obert al diàleg. Mai hem tancat cap porta i ens adherirem a totes les propostes que considerem per part vostra. Però nosaltres, ja, o sigui, t'ho recalco, no veiem l'Entesa o vosaltres com un contrincant. No, no és un partit de futbol, no hi ha cap adversari, no hi ha cap partit d'escacs. Nosaltres treballem per millorar el poble i sempre ho hem dit, no som polítics, treballem, som persones per millorar el poble. Donar de si el millor de nosaltres per millorar el poble. Ja està. Només vull donar a terme que la nostra porta està oberta i m'ha estès amb aquest tema per fer el que convingui. Ja està. No puc dir res més, no? Públicament, no faré públic coses que no es poden fer públiques, com sabem. Per tant, aquí em teniu i ens teniu per qualsevol cosa. I espero la trucada. Ja està? No hi ha cap més pregunta? Bé, doncs ja repetim, ha sigut un ple molt llarg. Esperem que el pròxim no sigui tant.
I bueno, també ho manava, no?, perquè feia molts dies i molt d'això. Res més, bona nit i fins la propera. Hola, bona nit. Acabem de celebrar el primer ple post-confinament aquí a l'Ajuntament de la Granada i com a portaveu de l'Entesa m'agradaria comentar uns quants punts que hem tingut durant el ple. No? El primer punt que diria que és una miqueta estrella és l'atorgació de les medalles del mil·lenari que s'atorgaran aquest any, que totalment estem d'acord i així ho hem manifestat, i posar en valor, no?, que des del mes de setembre passat nosaltres ja vam fer propostes que es donés al celler cooperatiu pel que representava el municipi, el país, a la comarca, i si, ja no només com a entitat, sinó pel fet de la part econòmica, el que representa pel municipi. Aquí el dijous passat es va adherir el fet de donar medalla a les empreses centenàries, com podia ser l'Estanc en aquest cas, que hi estem a favor, no?, el fet de valorar empreses que arribin als 100 anys, i a proposta nostra s'hi va afegir que cal Font, Mobles Font, Mobles Font en aquest cas que és l'empresa, com a empresa de més de 100 anys i la més antiga del municipi, també tingui aquest reconeixement, que és el màxim guardó que té el municipi. Entraré una miqueta amb el segon punt estrella, que podria ser l'ajut econòmic pel teixit comercial, que li diuen els que de l'equip de govern, que nosaltres entenem que és un ajut que s'hagués pogut donar més a nivell universal. Sempre des del minut 1 hem dit que es havia d'ajudar a totes les empreses i a tots els veïns i veïnes de la Granada, perquè creiem que és just. I quan parlem d'ajudar és el fet que el més fàcil és que la gent deixi de pagar, perquè simplement no s'ha de justificar. És una modificació d'unes ordenances i ja està. Aquí podríem haver entrat amb qui entra, amb qui no hi entra, fins a quin volum d'empreses o autònoms hi entren, però s'ha pogut i s'ha tirat pel dret. S'ha donat un ajut únic de 250 euros que només podran tenir com a màxim 15 empreses, que hi estem a favor que les tinguin, però creiem que el nostre vot a l'abstenció ha anat perquè no recull a totes les empreses i autònoms del municipi. Hi ha hagut altres temes, com per exemple el tema de la piscina, reobertura de la llar d'infants, etc etc. Creiem que mentre es porti a terme amb les màximes seguretat higièniques i pel que són els empleats i persones que ho disfrutin, ja estarem totalment d'acord. I m'agradaria fer un incís al final, que és molt clar, i així li he transmès al final del ple: l'equip de l'Entesa no tornarà a tolerar un altre acte d'aquests de dictador puro i duro. És veritat que l'alcalde tanca el ple, és veritat que l'alcalde tanca els punts, però hem de tenir clar que el respecte, i al final, com entès, no hem faltat mai el respecte a ningú, per tant, crec que les formes són molt. La pròxima vegada que l'alcalde de la Granada tot ni tenir un acte, un brot de dictador com aquest que ha tingut avui, l'equip de l'Entesa ens aixecarem i sortirem del ple com a protesta per aquest tipus de maneres de fer. Moltes gràcies. Bé, bona nit. Primer ple de l'Ajuntament dintre la normalitat que estem vivint d'aquesta pandèmia que ens està fent la guitza i ens ha fet la vida impossible a tots, francament a nivell social, a nivell econòmic. I bueno, un ple que s'esperava molt llarg, era evident, molts dies des de l'últim ple que vam realitzar el 21 de gener, pues, havia molta cosa per a parlar, havia molta cosa a dir. Després d'aquest confinament que la ciutadania, a la qual hem d'agrair aquest gran esforç que ha fet de quedar-se en casa, de patir aquest confinament, d'intentar portar endavant les seves criatures, de fer-los d'entendre el problema del que significa o que està passant en aquests moments ben mal dits i històrics, no? Perquè són moments que no ens agradaria haver viscut mai a cap polític, a cap persona, a cap ciutadà del món, perquè una cosa així, lògicament, no la volem per ningú, no? Per ningú, i per tant les conseqüències que estem visquent i que ens comportarà a partir d'ara, pues, ja ens estan afectant a tothom, i per tant els ens polítics, els polítics, els ajuntaments, els governs, altres estaments intermitjos, tots hem de treballar conjuntament per portar endavant i tirar endavant a la gent econòmicament, socialment i laboralment, que també és un gran problema que estem vivint degut a les conseqüències d'aquesta pandèmia.
Per altra banda, has comentat, doncs, Miqueta, ja s'ha dit tot el que s'ha dit que s'ha fet des d'aquest Ajuntament, amb mesures, amb ajudes, amb l'àmbit que em pertoca a mi de benestar social, hem estat treballant intensament amb els tècnics, amb agraïment també a la dinamitzadora de la gent gran, amb agraïment també als voluntaris que ens han ajudat a portar els aliments a les persones que no podien sortir de casa per problemàtica amb el Covid, per problemàtica perquè eren gent gran, principalment, que són les persones que hem realitzat més ajudes, diguem, des de benestar social, pel tema repartiment d'aquests expedients que ens feia arribar a la dinamitzadora perquè l'activitat de casal de la gent gran pogués seguir endavant. És un tant de gràcies a totes les persones que han col·laborat, que a vegades diem la feina sembla molt mínima la que es fa de l'Ajuntament, perquè veritablement són les persones, aquelles persones que ens ajuden, aquestes persones que ofereixen el seu servei, la seva ajuda, que aporten el voluntariat, que francament són les primeres persones que cal agrair des de les institucions i dels polítics, perquè són veritablement els que porten endavant, diem, aquests temes i aquestes coses. Res, per finalitzar, donarem molt clar el tema que ens pertoca a tots, és que s'ha de seguir lluitant, s'ha de seguir treballant, s'ha de seguir fent i complint les normes, perquè veritablement aquesta pandèmia la guanyarem si tots tirem endavant tots junts i complim aquestes normatives que es manen. Moltes gràcies i bona nit. Bé, molt bona nit. Ja estem aquí, que hem acabat aquest ple del mes de juny. Hem estat diversos mesos que no n'hem pogut fer cap, perquè, bueno, en tot el que ha passat, com he dit al començament, no, doncs, ha sigut un ple, doncs, coses que teníem per tirar endavant, doncs, els ajuts, el tema de les beques, el tema dels autònoms, el tema també de socials, explicar una mica el que s'havia fet. Jo repeteixo, més que res, aquí vull tornar, doncs, a agrair a tots els voluntaris i tota la gent del poble, la mainada també, a l'escola, que el treball que ha fet en tots els nens, anar-los seguint des de casa, ha sigut un any molt complicat, portem un any de mandat que mai ningú hauria pogut explicar o pensar el que ens arribaria amb aquest temps a passar. No? Ha sigut un ple, ja he dit, llarg, ha hagut una mica de tensió, una mica de cosa, el que sí que tampoc vull tolerar, que bueno, m'estan dient, doncs, el Joan, en aquest cas, doncs, el tema de l'oposició, que, bueno, que nosaltres no sé què, jo deixo parlar, em sembla que deixo parlar prou en tots els temes, tant d'un com l'altre, i al final dic, per tancar, doncs, aquest punt, jo tinc l'última paraula i ell sempre vol dir la seva, vull dir, dic, no, si cas, amb plecs i preguntes, tu digues el que hagis de dir, que és el que has de fer. Com jo tanco un punt, es tanca. Després, amb plecs i preguntes, si vols contestar, doncs llavors ja es fa. En quant a lo de més, bueno, són temes administratius, el tema de l'esbrossadora, doncs, de cara, doncs, a la mancomunitat, després el tema del conveni d'Aigües Vilafranca, són temes administratius. Lo important del ple d'avui són tot les mesures que has quedat ben clar que s'han fet de cara als comerços, de cara, doncs, a la gent que ha tingut de tancar. Els establiments que han tingut de tancar, doncs, les terrasses ja no es cobren, una mica també d'ajut a les escombraries, bueno, moltes coses que han anat sortint de la xarxa. Jo repeteixo, estic molt content de l'equip, ja parlo com a personal de l'equip nostre, de tots els meus regidors, doncs, que han fet una feina, s'han volcat aquests dies, perquè la veritat és que ens ha portat molt, és la nostra feina, l'hem complerta i la seguim fet. També, doncs, agrair relativament una altra vegada, doncs, tot l'equip administratiu, els tècnics de l'Ajuntament i, com no, la brigada també, perquè la brigada en cap moment va voler estar a casa, ells van voler estar al peu del canó i sempre estaven disposats a tot, a repartir les mascaretes, a repartir els gels, a anar a portar la roba, doncs, els que cosien, en definitiva, han estat per tot. Jo repeteixo, com a alcalde, em sento molt orgullós de la gent que està treballant aquí, dels administratius i també, doncs, de l'equip de govern, i l'oposició, doncs, també fa la seva feina, doncs, aportant coses que sempre és d'agrair. Per part meva, doncs, res més, moltes gràcies i fes la propera.